Aleshores començarem amb la Susana. Ella és investigadora de la Rovira Virgili, és a dir, ve de lluny, no com tots que heu vingut en metro, ella ha fet quilòmetres, que bé, ella és professora de dret i per tant la seva visió, el seu enfocament serà des del món de... I a mi em va fer molta il·lusió quan va dir el títol com a justícia climàtica. Vull dir que com a mínim és força atractiu. Doncs Susana, endavant, tot teu. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Volia agrair en primer lloc que m'hàgiu convidat a participar i donar-me aquest espai per explicar-vos una mica, doncs, una mica la percepció. Jo personalment no em considero la clàssica jurista educada, no? Moltes vegades em diuen que soc una mica paralegal, però intentaré, doncs, donar-vos una mica la visió del que se'm va proposar, que era parlar una mica, no?, sobre aquesta situació d'emergència climàtica, però des d'una perspectiva de la justícia climàtica, no? Justícia climàtica que el que pretén és reflectir, no?, unes realitats i unes responsabilitats que actualment, no?, a nivell jurídic, inclús polític i en altres àmbits, són realitats i responsabilitats totalment invisibilitzades, no? I crec que en una situació com la que, doncs, ens interpel·len, no?, d'emergència climàtica o d'excepció climàtica, d'estat d'excepció climàtica, doncs és important fer-ne referència. Quan parlàvem fa potser 2 anys, no?, o 1 any, justament només parlàvem de canvi climàtic, no?, o com a molt parlàvem de crisi climàtica. I realment parlar de canvi climàtic no era un terme erroni, però sí que era un terme massa neutre. Massa neutre i que invisibilitzava la realitat d'urgència d'aquesta crisi climàtica, no?, que ens situa, no?, per primera vegada, doncs, com a espècie humana, no?, als límits de la nostra supervivència, de la nostra pròpia supervivència. La primera declaració d'emergència es va produir a través d'una publicació al diari Age, a Melbourne, Austràlia, i després, que va ser el juny del 2016, i després se'n va fer ressò una ciutat, una petita ciutat també d'Austràlia, Darwin, que va publicar, es va adherir en aquesta declaració d'emergència climàtica. D'ençà aleshores fins aquest estiu han estat més de les 800 declaracions d'emergència climàtica que s'han produït. Quin sentit té parlar d'emergència climàtica? Doncs, una mica, doncs, és situar-nos en una situació de dir que no estem amb canvis de menor transcendència, estem davant de canvis dels quals tots n'hem de prendre consciència i això requereix actuar en conseqüència i això és molt important. Perquè la mala notícia, i no sé si se n'ha parlat aquest dematí, ja m'excusareu que no hagi pogut assistir perquè tenia classes a Tarragona, la mala notícia, com ens interpel·la també la comunitat científica, és que ens queden com a uns 10-12 anys, no?, d'acord amb el panell intergovernamental de canvi climàtic, per fer-hi alguna cosa. No dic revertir canvis, perquè els canvis ja s'estan produint, però sí d'almenys prendre consciència i adoptar accions conseqüents, no?, en aquest nivell d'emergència climàtica. Així ens interpel·len molts moviments socials, veus inspiradores, no?, que com ja sabeu, doncs, estan liderats per nois i noies d'arreu del món, no?, que el que fan no solament és denunciar per una part un sistema totalment depredador de recursos naturals, que es basa en una pretesa consciència de ser un planeta pla i un planeta que ens proporciona recursos de forma indefinida i que absorbeix les nostres externalitats, però també denuncien, no?, aquest immobilisme tradicional, no?, que ens precipita, doncs, aquesta espècie d'apocalipsis que nosaltres segurament no viurem, però que els nois i noies més joves, doncs, sí que notaran de forma més important, no? Tots i totes representen un moviment que arrela, no?, aquest concepte de justícia climàtica,
que pretén doncs, no solament abordar les conseqüències d'aquesta emergència climàtica, d'aquesta crisi climàtica, sinó també fer un replantejament de les causes per les quals estem parlant ara, o darrerament, d'aquesta emergència climàtica. I el que hem de ser conscients, tots plegats i plegades, és que el canvi climàtic és conseqüència d'una crisi molt més profunda, d'una forma de vida que per primera vegada, com us deia, ens posa els límits de la nostra pròpia supervivència. I com diu una persona que a mi m'agrada molt a vegades citar, que és el professor Jorge Richman, ell és professor de la Universitat Autònoma de Madrid, és professor de filosofia moral, ell diu que el canvi climàtic no és res més que un símptoma d'una malaltia molt més important. No? Quan estem malalts, o ara que estem amb aquesta epidèmia del coronavirus, no? Evidentment abordem les conseqüències, no? La situació d'emergència, no? Que ens alerta a tots i a totes. Però també volem saber les causes, no? Per poder-hi fer alguna cosa. Doncs el professor Richman ens diu això, no? El canvi climàtic és un símptoma més de moltes de les crisis que estem patint com a conseqüència d'un sistema de vida totalment insostenible, irracional, no? I que ens ha dut a aquesta situació. I el professor Richman també diu que probablement serem o som la primera generació de l'espècie humana que tenim consciència del problema, però segurament també serem l'última en tenir temps de fer-hi alguna cosa. Ell va anar a aquestes mobilitzacions i el van detenir, no? per portar a terme, no? Aquest seguiment de moviments socials que fan aquests replantejaments que no agrada al sistema. No? Un sistema que reprodueix discursos o narratives hegemòniques dominades, no? Per aquest sistema, i ara em direu agosarada, però és que és així, un sistema que és racista, un sistema que és heteropatriarcal i que és un sistema de capitalisme fòssil i fossilitzat. No? I és un sistema, inclús que a través del món del dret, s'articula per reproduir i construir una arquitectura d'impunitat i una arquitectura de destrucció. Aquest professor, el professor Richman, que us deia, ell té un llibre molt interessant que es diu Autoconstrucció, no? I ell parla precisament d'això, no? De com nosaltres hem de fer aquests replantejaments, no? Per una mica desdibuixar aquesta idea o aquesta il·lusió de que ens situa en una situació de benestar, no? Una situació de benestar que es mesura a través d'un indicador, econòmic, que és el producte interior brut, que si aquest creix, no? Sembla ser que nosaltres estem en una situació de benestar millor. Però s'oblida una petita obvietat. No? Aquest sistema de benestar que es mesura amb aquests increments del PIB no és un benestar igual per a tothom. Per tant, és important, no? Escoltar aquests moviments socials que fan aquests replantejaments davant un clar estigmatisme, no? Un estigmatisme que no som capaços de veure el que tenim davant nostre i una certa miopia, no? Que no sabem mirar més enllà del que tenim a la nostra esfera de confort i d'individualitat, no? Per tant, aquests discursos són necessaris per fer front a aquest procés de degradació ambiental que, com us deia, doncs, per primera vegada doncs, ens posa en un procés de violència contra la vida, no? El que anomenem com un procés biocida o ecocida, que doncs, no és res més que un procés de violència contra la vida i de violació dels drets humans. Aquest concepte de justícia climàtica no és nou, o almenys el concepte de justícia ambiental. El concepte de justícia climàtica sorgeix de la justícia ambiental, que és un moviment que va tenir lloc, que va sorgir a finals dels anys 70, als Estats Units, com a conseqüència d'una forta mobilització social liderada per minories negres, ameríndies, amb baixos ingressos, que com a conseqüència de
d'un procés que es va iniciar als anys 50, estalvio els detalls per anar més de pressa, d'uns vessaments de residus químics, amb un, és la història del Love Canal, no sé si l'haureu sentit, va ser molt important perquè va ser un vessament de milions de barrils de productes químics amb un, amb una, amb un curs d'aigua navegable que estava abandonat i que després es va reomplir, no? I al cap d'uns anys, doncs, a conseqüència d'unes pluges torrencials, aquests productes químics van aflorar afectant doncs, els barris de la zona i una escola, no? Això va provocar un moviment molt important als Estats Units, no? Que és el moviment de justícia ambiental, que inicialment va sorgir com nosaltres no volem, no? Els residus ni les instal·lacions perilloses al costat de casa nostra, el moviment NIMBY, Not in My Backyard, però després es va associar en que realment hi havia un paral·lelisme entre on se situaven els residus i les instal·lacions perilloses, es feia un paral·lelisme amb les condicions socioeconòmiques de les poblacions. I no va ser coincidència, no? Que aquests vessaments s'haguessin produït en barris pobres, en zones on es concentrava població de raça negra i a Ameríndia, no? D'aquí que va sorgir el concepte de discriminació ambiental o racisme ambiental. I em preguntareu, què té a veure això amb el canvi climàtic? Doncs aquest estiu, quan es va produir el mega huracà, no? L'huracà més fort que hem tingut a la història, no? D'aquests canvis que estem vivint del canvi climàtic, l'huracà Dorian, que va afectar les Bahames, que va arribar fins i tot als 300 km per hora, doncs per primera vegada es va parlar d'apartheid climàtic. I no ho dic jo només, sinó que ho diuen estudiosos, bueno, la Naomi Klein i també el relator especial de Nacions Unides sobre pobresa extrema. Les Bahames sabeu que és un destí turístic per molta gent bastant adinerada, no? d'Estats Units. Doncs bé, quan es va produir aquesta situació de mega huracà del Dorian a l'agost del 2019, podeu imaginar qui primer es va evacuar, no? Les persones blanques, estrangeres, no? Que estaven situades en els resorts. I en canvi després, no, aquelles 70, de les 70.000 persones que necessitaven assistència humanitària, doncs els últims que es van rescatar van ser doncs les persones locals, no? Els habitants locals, que eren les persones més pobres, no, que treballaven en el servei del turisme, etc, etc, no? Fixeu-vos que una altra vegada reproduïm, no? Un problema que no necessàriament arrela en el canvi climàtic, sinó que arrela en aquest sistema que us deia racista, capitalista, excloent de persones i destructor de la vida. I això és una evidència molt clara. No és que jo sigui especialment activista, m'agrada ser-ho i crec que ho hem de ser tots una mica davant d'aquestes circumstàncies d'emergència climàtica, però l'evidència és que és un sistema que hem de canviar. Està molt bé adoptar mesures d'acció climàtica, a nivell local, a nivell autonòmic, a nivell estatal, a nivell de la Unió Europea, a nivell internacional, però hi ha canvis molt més profuns que s'han de replantejar. I s'han de replantejar perquè el canvi climàtic, com us deia, és un símptoma, i com deia el professor Richman, d'un llegat històric, no? Un llegat històric que es basa en aquesta lògica acumulativa, destructora i per despossessió, on s'utilitzen els països més empobrits com a mines de recursos naturals, no? Que arriben en els països enriquits, i a canvi, doncs, aquests països que ens han proporcionat aquests recursos naturals acaben sent, doncs, les escombraries dels nostres residus, no? No sé si haureu sentit la quantitat de residus plàstics que fins ara ens comprava Àsia, més de 800.000 tones, no? De les quals ara actualment aquests països ja comencen a rebutjar, no? 20.000 tones de les quals van ser retornades a Espanya en 4 contenidors aquest estiu, perquè ja els estats empobrits ja no estan disposats a carregar, no? Amb aquestes externalitats, amb aquests passius que alimenten un sistema que només enriqueix a una petita part de la població mundial. Per tant, és un llegat que representa una situació de ràbia climàtica, com ens diu la Naomi Klein. Una ràbia climàtica que, doncs, té
la seva traducció doncs, amb aquestes dades, que segurament vosaltres haureu vist reflectides, no?, moltes estadístiques, i potser aquest matí també us n'han parlat, i de fet l'informe extern d'Economics of Climate Change del 2007 ja ens deia una dada molt significativa, no?, d'aquesta desigualtat del sistema, d'aquesta simetria injusta del sistema que denuncia la justícia climàtica. Ens deia que els 23 països més enriquits del món, entre ells Estats Units, Canadà, Austràlia, Japó, Europa Occidental, tan sols representen un 14% de la població mundial, però que han contribuït des del 1850, no?, de l'època preindustrial, fins a l'actualitat, en més d'un 70% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I el pitjor de tot és que encara ho continuen fent en més d'un 40%. Per tant, tenim una crònica, una realitat de responsabilitats històriques, no?, que és necessari visibilitzar-les perquè hi ha unes responsabilitats. Aquestes responsabilitats han de respondre a aquesta contribució diferenciada en els esforços per respondre a l'emergència climàtica. En canvi, els països industrialitzats, no, com us deia, que han contribuït, d'acord amb el relator especial que abans feia esment sobre pobresa extrema, el Philip Alston, ens diu, amb un informe que l'últim informe que va publicar aquest estiu també, ens diu que la meitat més pobra del món, i estem parlant la meitat de la població mundial, ens situaríem en 3.500 milions de persones, sols són responsables d'un 10% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Mentre que el 10% més ric està contribuint 175 vegades més que aquests països que formen part del 10%. Per tant, és de justícia reflectir aquestes realitats asimètriques i aquestes contribucions diferenciades. Actualment, em podríeu dir, Susana, és veritat, no? Històricament doncs, hi ha uns clars contribuïdors. Anem a l'actualitat. Sí que és veritat que Estats Units continua contribuint, però ara tenim Xina. Aquestes dades potser no són potser encara podríem posar-n'hi una miqueta més, però ens posem en aquestes línies, no?, de contribució de més d'un 25% per part de Xina. Ara bé, si ens miréssim tot el que estem utilitzant en aquesta sala, la major part de materials estan produïts segurament a Xina. No? Què passa? Que per produir aquests materials, no?, hi ha tot un procés d'emissió que no està comptabilitzat en qui demanda aquests productes i qui els consumeix, aquests productes. Per tant, des dels moviments de justícia climàtica també reclamem que en la comptabilitat d'aquestes emissions quedin reflectides aquestes emissions de demanda de producció. Per tant, si anem a una altra estadística i anem per càpita a l'actualitat, veurem que per càpita, és a dir, el que necessita una persona entre cometes, no?, per satisfer, entre cometes, les seves necessitats, que no dic que necessàriament siguin necessitats bàsiques, sinó també poden ser les necessitats creades, veurem que aquestes estadístiques es tornen a revertir. És a dir, que de nou trobem que una persona d'Estats Units, no?, està per sobre en un anualment, no?, per càpita, diríem que una persona d'Estats Units doncs, necessita, o emet, perdó, no necessita, sinó que emet, unes 15 tones anuals, mentre que una persona de la Índia o de Xina estaria amb uns 6,5 tones anuals. Val? Per mitjana, els països industrialitzats emeten anualment 12,6 tones de gasos d'efecte hivernacle, CO2 equivalent, i mentre que els països més empobrits, no?, que curiosament són els que proveeixen els materials, els recursos necessaris per produir o per consumir, només contribueixen en 0,9 tones de mitjana. Per tant, tenim responsabilitats històriques, responsabilitats actuals i deslocalitzades que no estan prou ben visibilitzades. L'any 1992, com segurament saben, no?, els països més industrialitzats van tenir la iniciativa a Rio de Janeiro en adoptar aquesta Convenció Marc sobre Canvi Climàtic, en el qual es responsabilitzaven, no?, a
revertir aquesta situació o almenys estabilitzar, no?, aquesta intromissió de gasos d'efecte hivernacle als nivells de 1990. I, a més, es reconeixia, no?, aquesta necessitat de responsabilitats comunes però diferenciades. No? Tots estem contribuint al canvi climàtic però de forma diferenciada. Ara bé, passats uns anys, en el 2005, quan entra en vigor el protocol de Kyoto i fem un balanç, veiem que no s'han reduït les emissions, sinó que al contrari, que s'han incrementat en més d'un 10% respecte a les emissions de 1990 i que, a més, en alguns casos, com en el cas dels Estats Units, s'han anat incrementant. Per tant, és un fracàs col·lectiu que eleva el risc, no?, d'aquesta crisi climàtica a nivell científic, a nivell polític, i que estem en una situació de superar aquest grau de seguretat, que són els dos graus, un i mig, que ara ja ens diu l'últim informe del panell intergovernamental de canvi climàtic, d'un i mig, no?, per evitar, no?, efectes que de fet ja s'estan sentint, perquè el canvi climàtic no és res més que un dany climàtic, un dany ambiental, i que no en podem borrar les conseqüències. En tot cas, ens podem adaptar o podem aminorar-les. Molt bé, tenint en compte que ja tenim una mica retratats quins són els països industrialitzats que han contribuït a la situació d'emergència, anem a veure què estan fent. Doncs bé, hi ha aquesta altra estadística, que és un índex d'actuació climàtica a nivell mundial, que es va actualitzant i que ha estat realitzat per organitzacions no governamentals, no? Per tant, no vinculades a processos de decisió política, i per tant és una informació que més o menys, doncs, ens pot donar notícia del que s'està fent. Doncs, fixeu-vos, no? Són 60 països que estan una mica analitzant, no?, quins han adoptat legislació, quins han adoptat polítiques de canvi climàtic, etcètera, etcètera, o processos de transformació, transició energètica. Doncs, si us hi fixeu, curiosament, els que són responsables són els que menys estan contribuint a l'acció climàtica. Els que estan en roig, en vermell, són els que no estan fent quasi bé res. És a dir, que no hi ha una evidència de canvi ni de respecte a aquesta emergència climàtica ni respecte al canvi del canvi sistèmic que ens interpel·len els moviments socials. No? De fet, d'aquest rànquing de 60 països, els tres primers llocs estan buits, perquè realment no hi ha cap país en l'actualitat que, gràcies, doncs, a la seva actuació política, normativa, econòmica, energètica, estigui en una situació de poder arribar a evitar, no?, aquest increment de temperatura d'un grau i mig. És molt interessant, no? I fixeu-vos, no?, els que són responsables d'aquest dany climàtic, d'aquest dany ambiental, continuen contribuint i continuen obviant les responsabilitats. Espanya, per si us interessa, ha baixat. Abans estàvem al 32 de 60, ara estem en el 35. El primer, si teniu curiositat, és Suècia. Però bueno, això ens posa, doncs, en una situació molt preocupant, on qui està fent més coses són els nois i noies al carrer, quan és veritat que haurien d'estar a l'escola, no? I molts polítics els estan estigmatitzant, no? Ho hem vist darrerament amb determinades afirmacions, i això continua sent injust. Injust perquè ells són les generacions futures que es trobaran en un escenari molt pitjor del que tenim nosaltres. Nosaltres ara hem experimentat els efectes del Glòria i encara tenim sort que només sigui el Glòria i no sigui el Dorian, però que això anirà en increment i, per tant, és una situació d'inconsciència, d'estigmatisme, de miopia, com us deia abans. I no és estrany, no?, que aquests països industrialitzats, doncs, si mirem la llista Forbes, no?, doncs alberga les persones més riques del món. És a dir, els que han fet aquests ecocidis, aquests biocides, són els mateixos que s'estan beneficiant. No? No solament estan cometent delictes contra la Terra i contra la humanitat, sinó que també s'estan traient profit. Anem més endavant. Un altre estudi molt interessant, no?, de Richard Heath,
que aquest ha permès dur a terme moltes litigacions climàtiques, més de 900 casos als Estats Units de litigació climàtica, més de 1.000 en tot el món, de casos judicials en els quals, gràcies a aquests informes, aquests índexs de responsabilitats, igual que el cas Urgenda, que segurament us sonarà, no, als Països Baixos, s'està denunciant les empreses, no? No solament els estats, sinó les empreses, els estats perquè no estan fent res, però també perquè les empreses continuen promovent un model de producció i consum totalment irracional i que no concorda amb aquesta situació d'emergència climàtica. Aquest estudi, que es diu Carbon Measures, va tenir una primera edició el 2013 i l'última és del 2017, i ens diu que les emissions industrials, és un estudi que recull dades de 1750 fins a l'actualitat, no? I ens diu que la major concentració de gasos d'efecte hivernacle no s'han produït a la revolució industrial, sinó en els últims 25 anys. I a més s'han identificat quines són les empreses, no? Que són les principals responsables. En el primer estudi, doncs, es van identificar 90 empreses que són responsables del 60% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. En l'últim estudi eren 100, de les quals, doncs, estan ja contribuint al 70%. Però el que és més paradigmàtic és que d'aquestes 90 empreses, 40 són de propietat estatal. Aquí, una altra vegada, tenim que els estats estan permetent o estan finançant amb diners públics un sistema totalment, no, biocida. I a més, els estats, en molts països, formen part com si fossin un òrgan de l'empresa, és a dir, estan cooptats per la mateixa empresa, de manera que cada vegada més el dret s'està instrumentalitzant per protegir els drets de les empreses, permetent una major actuació i més llicències a través d'acords voluntaris, però per l'altra banda, com a contrapartida, ens trobem que hi ha una greu regressió de drets humans, de violacions de drets humans. Moltes d'aquestes empreses que actuen fora del continent europeu o fora dels Estats Units estan perpetrant violacions molt greus de drets humans. En aquests carbon majors, els big polluters, no? Bueno, en el cas d'Espanya hi ha un informe que es diu Big Polluters Spain del 2019, que es fa el mateix llistat però en el cas espanyol, no? Podeu pensar quines són aquestes grans empreses, no? Que igual que el carbon major són petroleres, elèctriques, del carbó i del ciment, doncs ja podeu pensar, no, que són Endesa, Repsol, o sigui, les tenim identificades, no? Això a Filipines ha ajudat perquè la Comissió de Drets Humans a Filipines investigui aquestes 90 empreses a nivell mundial, però que el cas espanyol, i aquí no ho hauria de dir perquè és confidencial, no diré els noms, però estem plantejant una possible litigació climàtica amb aquests termes, perquè tenim noms i tenim qui són els que hi ha darrere d'aquestes empreses. Tenim noms de les 100 empreses de l'últim estudi de Richard Heath i altres companys, 99 homes i una dona. Aquest sistema racista, heteropatriarcal i que fossilitzat, no? I que interessa seguir, doncs, en permanència constant. I això és la radiografia de la NASA, no? Que moltes vegades els tècnics, els científics, no, diuen, no ensenyis aquesta foto, no? Però aquesta és la fotografia de la desigualtat, de la simetria, no? I de la injustícia que us deia, d'aquest sistema, no? I és el que, clar, aquesta foto és impossible, no? Com podeu saber, no? Perquè, però inclús en Europa tenim aquestes desigualtats. Un 8% de la població europea, estem parlant de 50 milions de persones, i demà en parlareu, està en pobresa energètica. És a dir, aquí hi ha un problema, no? De que hi ha persones, empreses, institucions que s'estan enriquint a costa, no?, de moltes realitats de patiment i que no estan posant el que és important sobre la taula en una situació d'emergència climàtica, que no és el PIB, sinó és la vida. Cal tornar a posar en una situació d'emergència climàtica, que a mi sembla molt bé que es declari l'emergència climàtica, però ja fa molt de temps que estem en emergència climàtica, i necessitaríem
un canvi, no solament de paradigma, sinó de consciència, no? D'intentar generar consciència i pensament crític. No? Per això celebro molt que en un congrés que sembla, no?, d'energia, doncs que tracteu aquests temes, no? Perquè a vegades en molts congressos l'energia es veu més d'un punt de vista tècnic, no?, científic, però crec que els aspectes socials vinculats a l'energia, els aspectes socials i ambientals, són fonamentals, sobretot si volem revertir aquesta situació en la que ens trobem. I això no és estrany, no?, que el concepte de justícia climàtica hagi anat vinculat, no?, amb aquesta situació d'impacte que han generat les grans corporacions, no?, petroleres, empreses, no?, que es basen en el sector productiu del carbó, del gas, no?, del ciment. No? De fet, el primer informe en el qual es parla de justícia climàtica, que és aquest informe del Greenhouse Gangsters, que és de l'any 1999. Vull dir, ja fa temps que estem parlant i reivindicant la justícia climàtica. I què vol dir això? Doncs s'ha de tractar les causes, ha d'haver-hi una reducció radical. Ara parlem de transició energètica, ja fa molt de temps que reivindiquem la no transicions, canvis radicals, necessitem revolucions i és important. I a més, s'ha de tenir en compte quines són les poblacions més afectades, no? Les que són víctimes d'aquest canvi de paradigma que ens ha portat fins i tot a parlar actualment, no sé si heu sentit aquest neologisme, que és l'antropocè. No? És a dir, hi ha molts científics geòlegs que parlen d'aquest canvi geològic de la vida de la Terra. No? La Terra té més de 4.500 milions d'anys, l'ésser humà només representa un 0,01% de la biomassa terrestre, nosaltres som una insignificància, no?, en relació amb el planeta Terra. Però tot i així hem estat l'única espècie en el planeta capaç de revertir els límits biofísics del planeta. No? Aquest concepte és de Paul Crutzen, el Premi Nobel de Química, que el 2000, en una conversa informal, es va enfadar molt i va dir als geòlegs que ja no es podia parlar d'Eoceno. Hem estat capaços de transformar tant el planeta que hem rebassat el que anomenem els límits planetaris. Aquest és un altre estudi molt interessant del professor Stefan i altres, Rockström, bueno, altres més de 20 científics, no?, que van delimitar quines són les fronteres planetàries. És a dir, els estats tenen fronteres, però que hi ha fronteres més importants que són les fronteres del planeta, i són 9, de les quals 4 ja les estem sobrepassant, no? Estem passant o estem en una zona de perill. Aquestes 9 fronteres determinen l'estabilitat del planeta i que garanteix la vida en el planeta, no només la humana, sinó la vida en general del planeta. Hem passat la del canvi climàtic, o estem a punt de passar també la de biodiversitat, l'alteració de cicles, dels cicles bioquímics i també de canvis d'usos del sol, no? Aquests límits ja s'alertaven l'any 72. Estem tardant ja massa. No? El Club de Roma ja ens ho deia, no?, que estaven passant els límits i amb l'increment demogràfic, doncs, el sistema necessitava una revisió radical. Tornem amb el mateix concepte. Vaig més ràpid perquè no sé quan me'n queda. Vaig bé? Anem tan tard que ja ho haurem de compactar una miqueta. Si val, no, intento anar una miqueta més ràpid. No? Clar, més de 50 anys després, sembla ser que tenim més informes de la comunitat científica que ens diuen, bueno, això ja és totalment insostenible, no? És dos dels informes més importants que ens diuen aquests límits biofísics planetaris, no?, que ens deia el professor Rostron, ja s'estan passant, no? De fet, estem en una situació de desnaturalització, de desconnexió amb la natura, no? Fins al punt que, d'acord com ens diu no solament el panell intergovernamental de canvi climàtic, ens diu, si passem a l'1,5, no?, de graus centígrads, de mitjana, de 1,5, doncs estarem en una situació totalment de canvis radicals, no?, en el sistema climàtic. Però és que hi ha un altre panell intergovernamental, que és de biodiversitat, que també ens diu que la biodiversitat és un element fonamental per la vida del planeta. I actualment, com a espècie en el planeta, hem estat capaços de domesticar la natura. No? El 80% d'espècies de mamífers s'estan produint en granges, estem produint espècies. No? Bé, aquesta visió, no?, aquesta realitat destructiva, no?, que una mica contrasta amb la necessitat d'autoconstrucció que necessitem de canvis de paradigma. No? Però dins d'aquesta justícia climàtica, dins d'aquestes responsabilitats que us deia,
hi ha unes realitats que afecten els països més empobrits. Que no tercer món, que no països pobres, sinó empobrits. Perquè països pobres realment no ho són, perquè són els que tenen els recursos naturals, no? I que són la font de mineria i que arriben, no? En els nostres països, no? Sense cap tipus de frontera. Mentre que les persones no arriben, no? Aquest és el cas, m'agrada molt posar-lo perquè és la primera vegada que es va parlar d'un terme de refugiats climàtics. No sé si haureu sentit aquest terme. Moltes persones, com a conseqüència, no, d'aquestes alteracions, d'aquests canvis climàtics, moltes persones ja no són capaces de viure en el seu territori. No? Aquest és Joana Tetoyà i la seva parella, l'Angua Erika, amb els seus tres fills. Joana Tetoyà viu en aquesta illa, que en realitat és un conjunt de atolons del Pacífic, és una d'aquelles petites illes d'estat, és membre de Nacions Unides. La zona més elevada no supera els 2 metres sobre el nivell del mar, i ja sabeu que com ahir es registraven 20 graus centígrads de temperatura a l'Antàrtida, no? Això què vol dir? No és solament un esdeveniment puntual, sinó que té conseqüències ambientals molt importants, no? Pèrdua de massa polar, augment de nivell del mar, evidentment no passarà d'ahir o avui, però sí que ja portem molts anys, no? Com hem vist darrerament, i aquests increments del mar, que ja portem incrementar-se ja en centímetres, afecten aquestes petites illes-estats, que són realment molt pobres, no? En l'índex de desenvolupament humà, aquestes illes estan en la posició 134 de 184. 135, és a dir, són illes especialment pobres, no? Quan parlem d'illes pobres o de zones pobres, vol dir que la seva població es dedica a l'agricultura. Què passa? Agricultura, pesca, ramaderia. Què passa quan hi ha aquest nivell del mar? Doncs que hi ha una salinització del terreny, hi ha escassetat d'aigua potable, no hi ha producció agrícola suficient per satisfer les necessitats de subsistència de la població, i això provoca que moltes persones hagin d'emigrar. No? I això és el que va fer quan tenia 37 anys Joana Tetoyà, va anar a Nova Zelanda, li van donar asil el 2005, el 2010 se li va expirar el visat, no? Va demanar a l'autoritat administrativa de migració, les autoritats migratòries de Nova Zelanda, la renovació, i se li va denegar. Va començar tot un periple judicial reclamant que ell realment no podia tornar a Kiribati perquè, doncs, les condicions feien impossible satisfer el dret més important que tenim tots, el dret humà més important, que és el dret a la vida. I ell reclamava que se'l reconegués com a refugiat climàtic. Ara bé, la Convenció de Ginebra de 1951 sobre l'Estatut del Refugiat només reconeix que és refugiat aquella persona que fuig per motius polítics, és a dir, per persecució per raça, per religió, nacionalitat, pertenença a un grup polític o per opinió política, no? I com a conseqüència d'aquesta persecució creua fronteres internacionals. Joana Tetoyà no va creuar fronteres internacionals, però no hi havia una persecució política i no es podia aplicar aquest marc jurídic, que és totalment anacrònic, és el 51. Els canvis actuals d'emergència climàtica ens exigeixen uns canvis molt més profunds, no solament energètics, sinó també polítics, i aquests marcs normatius que responen a un context històric sociopolític determinat, que no correspon el que estem vivint actualment. Per sort, aquest gener, evidentment, a Joana Tetoyà no se li va donar, no se li va renovar el seu visat, i la seva família va ser deportada a Kiribati al setembre del 2015, abans que s'adoptés l'acord de París. Però per sort van anar al Comitè de Drets Humans de Nacions Unides i el mes passat hi va haver una resolució del Comitè de Drets Humans dient que no podia ser deportat perquè se li estava vulnerant el dret a la vida, i que a partir d'ara aquestes persones, encara que no se'ls anomeni refugiats climàtics, sí que necessiten una assistència humanitària perquè no poden assegurar el seu dret a la vida.
I això passa també als Estats Units. A Kivalina, és una península d'Alaska, que no surt ni als mapes, no busqueu els mapes, perquè segurament no la trobareu, és una extensió molt petita. Kiribati viuen 100.000 persones, a Kivalina viuen 300 persones. El 2025, d'acord amb els estudis dels Estats Units, aquesta població, que és indígena, és inuit, viuen a Alaska, a la zona àrtica, de la zona circumpolar àrtica, hauran de ser reubicats en una altra zona perquè aquesta península s'està enfonsant. Per tant, no hi ha immunitat climàtica. També els refugiats climàtics o desplaçats climàtics també estaran als Estats Units. I els inuits són una població indígena que no ha contribuït a la situació d'emergència climàtica. I per tant, els que som responsables i major contribuïdors d'aquesta situació hem de pensar que potser alguna cosa tenim a dir-hi, no solament en adoptar accions a casa nostra, sinó potser també és de justícia ajudar aquestes persones a potser a garantir també els seus drets humans. O almenys hi hauríem de pensar. I en altres llocs del món, doncs, processos de desertificació on milions de persones progressivament es veuen obligades a abandonar sense que tinguin cap tipus de marc jurídic protector. L'any passat van ser més de 19 milions de persones les que van haver d'abandonar les seves llars. Ningú vol abandonar casa seva, però no van tenir més remei per falta d'aigua, per falta de producció agrícola, i això és una realitat que s'està vivint, no és una realitat de futur. És una realitat que s'està travessant ara mateix. I aquestes persones, com que no hi ha els marcs jurídics de protecció adequats, que se'ls reconegui com a tals, doncs es troben amb l'obligació de traslladar-se a altres territoris. Altres territoris, i això què vol dir? Que moltes persones estan en moviment constant. O sigui, nosaltres quan parlem de migrants, estem parlant de vegades de persones que estan en moviment constant, entrant en tràfics, tràfic de persones, entrada de persones. Moltes no arriben a ser migrants perquè són persones atrapades, que anomenem, són persones que no tenen recursos per sortir. Ara, actualment, per poder sortir en unes condicions mínimament, el mínim que s'està pagant són $4.000 per buscar ajut per sortir de determinats països, especialment en aquells països on hi ha conflicte bèl·lic. Els anomenats refugiats sirians, aquest moviment de persones no solament és d'un conflicte bèl·lic, que hi ha un conflicte intern, sinó també s'ha demostrat ja en estudis que moltes de les persones que han arribat a Europa venen d'una forta sequera que va produir prèviament un moviment de persones intern, des de les zones rurals cap a Damasc, i això va intensificar conflictes a la mateixa ciutat, no? Que un conflicte que ja estava latent, però que va intensificar-lo, no? I això porta moltes persones a abandonar i a arriscar les seves vides en tràfic il·legal de persones i en trata de persones, no? I moltes persones desaparegudes, que no mortes, desaparegudes, que no sabem on paren, no? I això, doncs, i vaig acabant, això ens situa en una situació no solament de vulnerabilitat, sinó de seguretat. Hi ha molts estudis que també ens alerten, no? Un últim estudi de la Universitat de Stanford, que es va publicar aquest estiu passat, també ens alertava de com el canvi climàtic intensificaria els conflictes, no? De fet, ara actualment hi ha més persones migrants com a conseqüència de desastres naturals, d'acord amb Nacions Unides, que per conflictes bèl·lics. Tenim unes més de 20 milions de persones que s'han mogut per canvis ambientals, que no les de conflictes bèl·lics, que es comptabilitzen en 9 milions. I en canvi, no tenim cap instrument internacional que doni cobertura a aquestes persones. Quan arriben a les nostres fronteres, el que fem és externalitzar, tancar fronteres, els expulsem, igual que expulsem els residus, mentre que els materials de producció i de consum entren, pagant algun arancel, però entren permissivament. Per tant, és un sistema violador de drets humans que denega drets i que expulsa persones. I això és el que reivindica la justícia climàtica. A l'Acord de París, que va ser, és l'últim, diguéssim, tractat internacional que a nivell internacional s'ha adoptat, no?, en aquest context de justícia climàtica,
els estats van fer les seves contribucions nacionals determinades, és a dir, quan estem disposats a mitigar, quan estem disposats a adoptar accions d'adaptació i quan estem disposats a pagar aquests països que nosaltres els estem fent un dany. Doncs bé, tots aquests índicis, contribucions nacionals determinades, ens diuen si aquestes promeses es compleixen en el marc de l'Acord de París, que en el seu preàmbul reconeix la justícia climàtica, fixeu-vos que estem superant la mitjana de 2,7 graus de temperatura mitjana. Per tant, estem superant el que els científics ens estan dient, estem superant aquesta realitat de límits, l'estem obviant. Necessitem canvis més profunds. I fixeu-vos, amb les polítiques actuals, ara mateix, sense l'Acord de París, a les índicis, amb un 3,6. I si no fem res de res, amb un 4,5. I en temes de finançament, anem a complir les nostres responsabilitats i anem a ajudar aquests països que són empobrits, que ja estan patint les conseqüències i que ataquem les portes, o els joves, i fixeu-vos, el finançament, aquí a Espanya, vam ser capaços de rescatar els bancs amb més de 60.000 milions d'euros per rescatar els bancs, però no són capaços de rescatar persones, ni rescatar països i persones que ho necessiten. És bastant preocupant, no? Hi ha molts replantejaments. Això m'ho passo perquè les claus són propostes que ja coneixeu i segurament aquest matí us heu parlat, no? Hi ha claus dels moviments socials que demà també us en parlaran, no? Claus necessàries que han de repartir aquesta situació. I jo em quedo amb aquest últim missatge, no? de moltes personetes, no? que en llocs petits ens estan dient el que hem de fer i que nosaltres, doncs, amb aquest estigmatisme, aquesta miopia, no? i amb aquesta il·lusió del nostre benestar i confort que ens situa, no? en una situació diferent de moltes persones que es troben amb molt risc i amb molta situació d'inseguretat humanitària, jo crec que els hauríem d'escoltar, almenys. No? I igual que la Greta Thunberg, no? ella ha estat capaç de moure milers i milers de nens i nenes, Anne Frank també, no? ella dins d'aquesta emergència i aquesta preocupació i en aquesta tragèdia, sempre es queden amb la part positiva, no? de dir, bueno, encara queden possibilitats, i encara queda una part de bellesa, i crec que hauríem de ser capaços de poder prioritzar no? les persones, però sobretot la vida i el planeta. Moltes gràcies i perdoneu que m'hagi excedit en el temps. Moltes gràcies. No la podia tallar. No. Enteneu, no? És que moltes gràcies. Sí, ara queden tres ponents. Que tenien 45 minuts per càpita, seran 30. Segur que serà també molt interessant, molt concentrat. Ara és en José Antonio Baguena. Aquí som, això és un acte de la Societat Catalana de Tecnologia. Ell és el president de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori. I ens parla de territori, hem tingut el dret, el territori. Tindrem els materials i finalment la demografia, que és el programa de tarda. Ens havíem compromès a fer unes conclusions, no les farem, ens anirem a sopar i a dormir. Us les passarem, quan passi el congrés us passaré enquestes, propostes per l'any que ve, i us passarem les conclusions, que sí que llegirem demà per començar la sessió de dissabte. Molt bé. Doncs vinga, moltes gràcies. Gràcies, Santi, gràcies, Quim, per convidar-me. Jo us ho vaig dir, diu, no sé si tindré res a dir-vos, perquè... Però si insistiu que vingui, jo vindré encantat, més que res, perquè a mi em suposa doncs, un aprenentatge venir aquí i escoltar-vos. Parlaré de qüestions més prosaiques que les que acaben de mostrar-se i parlaré d'unes magnituds gairebé domèstiques del territori de Catalunya.
Us he avisat, diu, porto els mateixos números que l'any passat. Són uns números que l'any passat van generar un cert debat i per això els he portat, perquè també doncs, fa gràcia, no? L'any passat en Pep Puig em va rebatre enèrgicament doncs, aquests números. No? Els he matisat i potser m'agradaria explicar-los amb una mica més de detall i després explicar algunes qüestions relatives a l'ordenació del territori i l'energia, que és un tema que encara té molt recorregut. No? Això, la presentació coincideix amb la de l'any passat. Aquí tenim un esquema en el que, des de l'ordenació del territori, des de l'anàlisi del que ha passat en matèria de transformacions territorials, s'analitzen les grans magnituds en funció de la seva naturalesa. No? Aquí veiem doncs, que les qüestions vinculades a l'energia doncs, tenen un component important en relació a aquest marc, diguéssim, fenomenològic de les diferents transformacions del territori. Segons Joan López, que és un geògraf que va analitzar la producció de l'energia i la seva ocupació en el territori a Catalunya, doncs, va fer aquesta anàlisi de la superfície ocupada per les infraestructures de producció d'electricitat a les comarques catalanes. Però també tenim aquests números, vaig molt ràpid, perquè ja els coneixeu alguns d'aquests números i perquè després potser tenim una mica més de temps per al debat. Aquí veiem la distribució de les hectàrees ocupades per part d'aquests productors. Aquí començo el primer matís en relació a l'any passat. L'any passat se'm va dir, escolta, no pots dir que la superfície ocupada per la producció nuclear sigui allò que ocupen les centrals nuclears, evidentment. Simplement que tingueu en compte que jo, des de la perspectiva que parlo, és de la perspectiva de l'ordenació del territori. No poso en qüestió el model energètic de subministrament d'energia a partir de... No poso en qüestió el qüestionament. L'energia nuclear té els elements que té, tant pel que fa a la producció com pel que fa als residus que genera. No parlo d'allà on van els residus, no parlo d'allà on provenen els elements propis per a la seva producció, parlo de a Catalunya, que és l'àmbit en el que l'administració pot regular els usos del sòl, ocupa, res més. A partir d'aquí, fet aquesta apreciació, podem parlar en relació a la capacitat que té el govern de la Generalitat per ordenar el territori en relació a les qüestions energètiques. Doncs bé, fet aquesta apreciació, veiem doncs, aquestes magnituds. No? Evidentment, la nuclear genera molta producció per molt poc espai ocupat, mentre que la hidràulica necessita molt espai ocupat per una producció relativa. Això és una qüestió que bueno, vosaltres sou experts en enginyers i coneixeu molt millor la naturalesa d'aquestes dades. Jo simplement doncs, recupero unes dades que crec que són útils per tal de plantejar-nos els usos del sòl i la seva regulació posterior. En un marc doncs, de necessària transició cap a una producció d'energia basada en fonts renovables, doncs aquestes màximes, no? un gigawatt produït en un any a partir dels combustibles fòssils ocupa a Catalunya 100 metres quadrats. Podem estar d'acord, sí o no, sobre la naturalesa d'aquesta energia, però el que ocupa en relació als metres del seu impacte a Catalunya és aquest. Això ens porta a aquesta xifra, en quin Coromines la posa sobre les 60.000 hectàrees. Aquí bueno, són qüestions més de tècnica, de quantificació, i segurament hi arribaríem a un acord bastant ràpid. Una altra qüestió, no diem a on han d'estar localitzades, diguéssim, aquestes hectàrees. Si aquestes hectàrees poden ser teulades, si poden ser aprofitaments, si poden ser doncs, de nova creació... Tampoc entrarem en la dinàmica de si el molí ocupa la part del màstil, si és la part de les aspes o si és tot el territori de la seva visual paisatgística. Aquí és una qüestió que també ens podrem posar més o menys d'acord i haurem de veure quin és el posicionament a partir del qual nosaltres apliquem la normativa que després ens ha de veure. En relació als molins, confesso que no conec quina és l'última innovació normativa que hi ha hagut bastant recent, que se suposa que treu als municipis una mica capacitat de decisió sobre les activitats en matèria d'energia eòlica que s'hi poden implantar en els seus territoris. No ho conec, no ho he revisat, aquest matí m'ha vingut al cap, volia mirar-ho, no he tingut temps de fer-ho, però si no m'equivoco, hi ha una novetat en aquesta matèria, en matèria d'energia eòlica especialment, sobre la capacitat que tenen els municipis de vetar, diguéssim, aquests parcs eòlics.
Aquí, com que es parlava de justícia climàtica, he tret, diguéssim, unes diapositives que vaig portar l'any passat que parlaven del Sergi Saladier, no? Que deia, escolta, que és que a les Terres de l'Ebre, a Camp de Tarragona, estem produint la majoria de l'energia, ens estem menjant les externalitats negatives d'aquesta energia quan els centres de consum, sobretot, estan en l'àmbit metropolità de Barcelona i altres territoris, no? Quan el vent circula igual per una banda que per l'altra, a l'Empordà no veiem gairebé molins, tret de dels més pioners, diguéssim, però no veiem que els territoris de Girona siguin tan acollidors com ho són els de Tarragona, no? En aquest sentit, no? I ja manteneu una mica la sorna, no? L'any passat acabava una mica amb aquesta diapositiva, no? Davant d'aquesta tessitura caldria, al nostre entendre, doncs, més anàlisi, una millor informació, una planificació i un govern. Això vol dir, doncs, més investigació, això vol dir més transparència, això vol dir més instruments de govern i això vol dir més i millor normativa, més i millor regulació legal del fenomen. A partir d'aquí, avui, la innovació que portava respecte a l'any passat és la qüestió de l'escala. Jo soc geògraf, jo vinc d'un àmbit de la geografia, i l'escala, doncs, és l'element que ens distingeix als geògrafs respecte a d'altres professions vinculades a la gestió del territori, no? Des de l'arquitectura, l'enginyeria, etc. Doncs els geògrafs creiem, segurament no del tot encertadament, que la qüestió de l'escala té la seva importància, no? I per què ho dic, això? Ho dic perquè en matèria energètica, en matèria de transició cap a un model o de revolució cap a un nou model, el joc d'escales ens permet veure quins són els instruments a partir dels quals nosaltres podem anar generant aquests canvis. Aquí he posat una fotografia, el plànol és de l'edifici de l'ICTA del campus de l'UAB i la foto és del Coque Claret i del Daniel Calatayud. No són els autors d'aquest edifici, però aquests dos arquitectes, que són professors de l'Escola d'Arquitectura del Vallès, fa anys i panys que estan pensant en els edificis en clau energètica, en clau de consums, en clau d'emissions, en clau de benestar, de confort, etc. I és gent, no diria que són uns navegants, sinó que són gent amb prou coneixement, que a poc a poc, molt poc a poc, veuen com hi ha gent jove, cooperatives d'aquestes tipus, la Cola, etc., que comencen a generar una arquitectura aplicada des del paradigma del consum zero o de les emissions zero. Aquesta és l'escala de l'edifici, que és la bàsica. És la bàsica. Vull dir, quan parlem d'ordenació del territori hem d'entendre que un element fonamental és l'edifici, com a unitat mínima des de l'habitatge o des de la unitat, diguéssim, d'habitatge o edifici de caràcter terciari, etc., que podem treballar des de la normativa, des de les ordenances municipals, des del planejament urbanístic més afinat. Però veiem, diguéssim, una altra escala. De la mateixa Escola d'Arquitectura, l'Albert Cuchí, que ara mateix n'és el director, ens parla del metabolisme urbà. Comencem a veure com des de l'arquitectura comencen a integrar alguns conceptes que ja parlen, doncs, de circuit, de l'energia, diguéssim, dels fluxos de l'energia. El metabolisme són uns recursos que entren en un sistema i que surten. A partir d'aquest metabolisme, si el sabem quantificar i si tenim aquesta finura, diguéssim, a l'hora de poder valorar més o menys encertadament, això és una qüestió de prova i error, és un mètode científic, vas provant. I com més i millor informació tinguem, més capacitat tindrem de saber allò que nosaltres estem promovent, quins efectes tenen i quins recursos necessiten. La qüestió del metabolisme urbà no puc dir que s'hagi assimilat a l'escala del pla territorial o del pla urbanístic, comença a sentir-se com un element que potser genera alguna línia, diguéssim, en algun pla urbanístic, alguna línia de cautela. Però bé, bueno, a poc a poc anem fent. Doncs hi ha algunes propostes, el Salvador Rueda, el mateix Albert Cuchí, doncs han fet aquest sistema d'indicadors per tal de poder quantificar i avaluar els plans urbanístics. I fins i tot va haver-hi un procés, un projecte pilot a Figueres, que era un ecobarri, no? Que deien que era un barri que, en la mesura del possible, intentava ser el més neutre possible en aquest sistema de metabolisme.
que les entrades d'energia i les sortides fossin el més similars a zero possible. Això és impossible, evidentment. Simplement és qüestió de que el sistema s'autorreguli per tal que doncs, aquest flux d'energia generi aquesta circularitat. Aquest és un altre concepte que comencem a parlar, economies circulars, i veig aquí alguna persona que comença a participar, doncs, que ja porta temps participant, però que l'administració pública ens està arribant i estem buscant la manera de convertir aquests conceptes que de moment estan en el món acadèmic o en el món de la militància, intentar-los convertir en política pública. I això, aplicat a l'urbanisme i al territori, amb les inèrcies que té aquesta matèria en quant a la seva transformació del territori, doncs és molt difícil. Allò que estem fent avui segurament tindrà un impacte o deixarà de tenir impacte negatiu d'aquí a molts anys. És la gran pega de l'urbanisme i del planejament territorial. Però bé, bueno, escala d'edifici, escala de barri, escala de ciutat, el pla director urbanístic metropolità, veieu que estic fent salts d'escala, des de l'edifici, al barri, ara estem parlant de la ciutat. L'escala del pla director urbanístic metropolità, 33 municipis, allò que és el PGM ampliat amb alguns més, la llei de l'àrea metropolitana del 2010 diu que s'ha de fer un pla urbanístic. Aquest pla urbanístic, si us mireu la seva documentació, que ara mateix és un avanç de pla, per tant té una tramitació que va per llarg, aquest avanç té una memòria ambiental, es diu document inicial estratègic, això és la memòria ambiental, de 800 pàgines. La memòria normativa són 150-170. Però bé, déu-n'hi-do, i a més, aquesta memòria ambiental no l'ha fet un arquitecte, sinó l'ha fet un biòleg, un equip de biòlegs de Barcelona Regional, que a més en saben bastant d'energia, o si més no tenen accés a molta informació en matèria de fluxos i d'energètics i de metabolisme urbà. Doncs bé, un dels pilars en els quals se sustenta tota la normativa propositiva que després intentaran tramitar està basada doncs, en el metabolisme urbà. No entro a valorar si està ben orientada o no, això correspondrà a qui correspongui, però veiem com a poc el discurs va entrant. I ara anem a la normativa. D'aquelles qüestions primeres que deia, doncs, necessitem més anàlisi, necessitem més informació, necessitem més instruments. Hem vist l'anàlisi aplicada a l'edifici, l'anàlisi aplicada al barri, l'anàlisi aplicada a la ciutat. Hem vist com hi ha projectes arquitectònics, hem vist com projectes, diguéssim, de pla parcial, de barri, hem vist projectes urbanístics ja d'un gran abast, més estratègics com el pla director urbanístic, ens falta l'aparell normatiu. He volgut posar aquesta diapositiva, no? Llei de canvi climàtic. En vermell, el que es va aprovar, tachat, allò que va caure. Què és el que cau? Impulsar un model energètic en el que el consum de combustible fòssil tendeixi a ser nul per tal que el 2030 pugui assolir el 50% de participació a les energies renovables, etc, etc, etc. En el moment en què posem dates, en el moment en què posem magnituds, això cau. Per què? Perquè són uns compromisos que segurament no serem capaços de complir. Aleshores, fem una normativa més laxa, promoure les energies renovables que s'han de desenvolupar sempre que sigui possible, aprofitant espais ja alliberats per l'activitat humana. És a dir, veiem com un paràgraf que era taxatiu, cau en el seu tràmit d'aprovació i acabem amb un redactat una mica de bueno, ja veurem com ho fem, però intentem fer-ho, no? Si no m'equivoco, les cimeres de París i companyia venen a ser el mateix i la de Madrid no sé si encara menys, però en fi, seguim amb el mateix document, no? Aquesta frase jo necessito, ara que estem aquí a la sala Prat de la Riba, necessitem un lingüista perquè ens la desxifri, no? L'adaptació de la normativa urbanística i ambiental per tal que tant les figures de nous planejaments urbanístics i llurs modificacions i revisions com el planejament territorial incorporin una anàlisi quantitativa i una valoració descriptiva de l'impacte sobre les emissions de gasos amb efecte hivernacle i dels impactes del canvi climàtic sobre el nou planejament, no sobre el territori, sinó sobre el nou planejament. O sigui, és una mena de bucle, és una retòrica que bueno, això un jurista com ho interpreta? Aquí entrem, no? Vull dir, quan parlem de planejament territorial i quan parlem de planejament urbanístic, això ho comentàvem abans, no? Ens podem inventar conceptes, però el metabolisme urbà, mentre no estigui recollit i reglamentat en la normativa, qualsevol tribunal
en matèria d'ordenació del territori i d'urbanisme ho tombarà. Tu ja pots inventar-te conceptes en el pla director urbanístic, però si la llei que ha de regular aquesta activitat de l'administració no està adequada a aquests nous conceptes, tu ja pots tirar endavant, però al fi, un propietari que li diguin que no pot construir no sé què, digui, vale, en base a què? En base a un concepte del pla, d'acord, però aquest pla se sustenta sobre una normativa. Si aquesta normativa no em diu que el metabolisme urbà vol dir això, això, això i això, això és matèria de recurs. Per tant, no vull acabar, diguéssim, amb una visió pessimista de la qüestió, no? Vull acabar doncs, amb una visió més optimista, de dir, escolteu, l'ordenació del territori i l'urbanisme segueix uns ritmes excessivament lents pel que fa als impactes de les seves propostes en el territori. Això ho veiem molt a posteriori. Veiem ara que en matèria diguéssim, de planificació, tant de l'escala de l'edifici com de l'escala territorial, comencem a generar un cert discurs i aquest discurs a poc anirà acabant en la implementació d'instruments i aquests instruments forçaran segurament, diguéssim, els canvis normatius. Fa temps que s'està parlant de la llei de territori. És una llei que els que estem una mica més ficats en el tema hem vist una puteta que va sortir fa 3 anys, però no hem vist res més. Jo començo a parlar de la llei Godot, perquè l'estem esperant molta gent, però no arriba mai. Aleshores, aquesta llei espero que algun dia s'aprovi. I quan s'aprovi, espero que estigui basada i que estigui fonamentada en base a aquests nous discursos, que a poc hi són, que l'acadèmia els comença a generar, que comencen a haver-hi generacions de joves arquitectes, de joves urbanistes que pensen en aquest paradigma. Simplement necessitem temps. Els impactes de les modificacions del planejament seran a molt llarg termini i els impactes en relació a la normativa que ha de regular aquesta activitat, que és l'ordenació del territori i l'urbanisme, espero que arribin una mica abans. No sóc il·lus, però sóc optimista. Insisteixo, no us he explicat res que no sapigueu. Simplement doncs, crec que és important que des d'aquesta concepció de l'ordenació del territori anem incorporant aquests discursos. Per tant, m'agrada ser aquí per sobretot escoltar allò que vosaltres ens podeu oferir. I res, agrair-vos l'oportunitat de ser aquí amb vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Ha sigut curt, concís. Els repetidors tenen aquest avantatge. Preguntes? Jo us... Per al·lusions? Bueno, una, perquè... Per temporalització aniria bé, fem aquesta, però al final totes. Va, Maria. Em sap greu perquè ho he dit infinitat de vegades i algú ja m'ho ha sentit, però em sap greu que torni a sortir l'enfrontament a l'Empordà amb el sud per la qüestió de l'eòlica. Els empordanesos ens van negar a tenir molins a les alberes, no per veure els molins, sinó per la destrossa que es feia de pujar els molins. O que, per no dir no, es va fer un estudi pagat per Diputació, Consell Comarcal i Ajuntament de Figuera on es posava els molins en el corredor de serveis on hi ha l'AVE i on hi ha l'autopista i on hi ha la MAT soterrada. Amb consens del Consell d'Alcaldes i de les entitats ecologistes. Es va entregar a la Generalitat fa 10 anys, i fa 10 anys que està tancat en un calaix. Vull dir que m'agradaria no tornar a sentir més que l'Alt Empordà som insolidaris en la qüestió dels molins de vent. No sé per què està tancat, ningú m'ho ha sabut explicar, però el projecte està fet i dona més quilowatts dels que donava dalt de les alberes. Gràcies. És bo sempre tenir un activista a la sala, Maria. Moltes, t'ho agraeixo molt. I un peri. Sí, hi ha de tot, tenim de tot, gràcies a Déu. Vinga, en Pedro, i perdoneu, menys la de la Maria, les de més les ficarem tot al final i havíem de complir d'alguna manera amb els temps. En Pedro, bueno, ja aquest matí ha tingut alguna intervenció, el seu món és això, els materials crítics, sí. I per tant, endavant, si pots fer mitja hora fantàstic, i si no, doncs no. Ah,
A veure. Lo intentaré, va, como... Ya que estoy tan agradecido, y de verdad que lo digo, quiero agradecer la invitación, esta oportunidad para aprender. Estoy totalmente de acuerdo, es un nivel estupendo y podemos poner ideas en común. De lo que os voy a hablar es, bueno, de esto, volvemos al ámbito global, Energy Critical Materials, el talón de Aquiles del nuevo modelo energético, en pregunta, ¿no? Y empezamos con, anda, mira, ¿ves, Susana? Yo es que la uso mucho esta. Es una fotocomposición muy conocida, pero suelo empezar diciendo, analizar esta foto daría para una conferencia de una hora. Empezaría uno pensando en el norte y el sur, equity, ideas como la igualdad o las oportunidades. Luego pasas a pensar, ¿el Nilo no era más largo que todo eso? Y cosas así, ¿no? Pero sobre todo yo uso esta imagen, además de las desigualdades norte-sur, que son evidentes, para hacer un poco de autocrítica de mi especie favorita, que creo que es la misma que la vuestra. Es una especie arrogante y que se cree autosuficiente, inteligente, y tendemos a pensar que si un extraterrestre viniera y viera ese pedazo de planeta, diría, ahí vive una inteligente especie. Inteligente no sé si será, pero lo que sí que es única, en el sentido no del lenguaje, ni de las herramientas, ni de nada, es somos la única especie que usa energía exosomática. Y a vosotros no hace falta que os explique lo que es. Ninguna especie usa energía para nada que no sea mantener su metabolismo vivo. Nosotros sí. Ahora, los extraterrestres seguro que cambiaban de opinión cuando supieran la eficiencia del proceso global que va de la extracción del carbón a la generación de la luz. Esto es siglo XX, por tanto es carbón y luz incandescente de Edison. Lo podemos hacer de deberes para casa, pero la eficiencia global es tan patética que es una especie... Debería darnos vergüenza invitar a alienígenas a conocer nuestro sistema energético. Vergüenza no ajena, propia. Entonces yo la uso para eso, para hacer un poco de autocrítica. Efectivamente, aquí tenemos otra gráfica típica, lo mucho que estamos gastando. Cuando a la gente le dices 15 teravatios, yo hago divulgación, voy a los colegios, a los institutos, a Cosmocaixa, donde me llaman. 15 teravatios, pues, como, pues ya ves tú, como si le dices 50.000 millones o 60.000 millones de la banca, lo mismo, ¿eh? Parece mucho. Y 85 millones de barriles al día tampoco dice nada. En cambio, 150.000 litros de petróleo cada segundo... Eso sí te dice, 150.000 litros globalmente estamos gastando cada segundo. Eso te dice. ¿Y cómo hemos llegado ahí? Bueno, ya lo sabéis, hay un polinomio que es siglo XIX, Reino Unido, carbón, máquina de vapor y tren, al que sigue un polinomio del siglo XX, Estados Unidos, petróleo, el motor de combustión interna y el coche, la autopista para ir a comprar el pan. Y queda el siglo XXI. A mí me gustaría decir aquí Europa y cosas bonitas, pero he puesto China porque de momento es lo que vemos, ¿no? Voy a hacer una, ala, de optimista y redento. Siglo XXI, una, lo siento por Trump, pero siglo XXI, una sociedad realmente globalizada, multilateral. Eso es lo que tiene que resolver nuestras pandemias, nuestra situación con el cambio climático. ¿Por qué? Porque los problemas son globales. Entonces, estoy diciendo cosas que ya sabéis, pero las digo como con más fuerza, a ver si así nos las creemos, ¿no? No es la población. Este aumento, dices, ah, es que somos más gente, sí, pero ya hace tiempo que hemos empezado a curvar la gráfica de población. Ay, bueno, de hecho, después sí vamos a hablar de demografía, pero en fin, es un adelanto. No es la población, estrictamente no es la población.
¿Qué es lo que es? Es un modelo social. Aquí tenemos un libro del año 2000, ya suficientemente antiguo como para ser un clásico, en el que vemos cómo el gasto de energía por persona y día aumenta de una sociedad primitiva, cazadora-recolectora, agrícola, industrial antigua o industrial moderna. Y ya veis que además el mensaje es que hay industriales modernas e industriales modernas. Está la sociedad industrial moderna de, vamos a decir, de Netherlands, que hablando en la comida no sería tan limpia porque externaliza el CO2, ¿no? Lo que hemos dicho todos. Pero bueno, que podría colar como que gasta solo 100.000 kilocalorías por persona y día, y luego está la industrial moderna norteamericana, que se basa en la producción masiva y en mantener la bici pedaleando cuanto más rápidamente mejor, porque si no nos caemos, sin saber muy bien a dónde vamos. Lo importante es saber a dónde vamos. Esa sociedad en la que se gasta, pues nada menos, fijaros, son dos órdenes de magnitud más que para mantener nuestra biología viva, esa sociedad es la que nos ha llevado donde estamos. Es una sociedad que, uno, malgasta, es wasteful, ¿no? La eficiencia de ese proceso viene a ser un 3%, quizá. Y dos, usa la energía, la poca que no malgasta, la usa en cosas absolutamente prescindibles. Vivimos en el reinado de lo prescindible. Cosas necesarias, mínimas. ¿Podemos desenmarañar esa estructura social y volver a un consumo con sentido? Difícilmente, lo decíamos antes, es un sistema autoestructurado, es peor que una conspiración, ríete tú de las conspiraciones. Esto es peor, es un sistema de pesos y contrapesos inercial, tremendo. Pero bueno, tenemos que intentarlo y lo estamos haciendo. Y aquí viene el mensaje positivo para los chavales del instituto. Que no vamos tan mal. El nuevo paisaje de la energía, fijaros. Además, siempre intento romper prejuicios. Esos aerogeneradores son de Castilla... Bueno, yo nací en Almansa, en Castilla-La Mancha. Cuando el mal de Almansa, todo se alcanza, si ya se sabe. Y esto de la derecha no son paneles fotovoltaicos, son heliostatos. Es decir, bueno, eso es en Sevilla, pero en Sevilla hacen algo que no sea siesta y fiesta. Pues sí, resulta que en Sevilla tienen la primera planta comercial termosolar. A mí me gusta más decir termosolar que termoeléctrica. Los físicos es que se ponen negros cuando dices termoeléctrico, porque eso es otra cosa. Electricidad termosolar. Mejor que solar termoeléctrica. Please, please, please. Pues eso es electricidad termosolar de Torre, la primera planta comercial del mundo. La PS10 en Sanlúcar la Mayor, Sevilla. Resulta que los andaluces también tienen una elite medio burguesa o aburguesada, que parte de la cual invierte en lo que tiene que invertir, con más o menos éxito financiero. Me han pillado. Abengoa, sí. Ah, por cierto, Abengoa no es un apellido vasco, son dos apellidos andaluces. Este chiste lo hago desde antes de la película de los ocho apellidos vascos. Me estoy haciendo mayor. Bueno, en definitiva, ¿qué les digo a los chavales? Ojo, que hay esperanza, la tecnología viene a rescatarnos. Mira, aquí tenemos. Resulta que en España, en lo que llevamos de siglo XX, hemos pasado de un 20% de electricidad renovable a un 40%. Y hago énfasis en electricidad, toda la energía no, porque ¿qué coche hay eléctrico? Ninguno, ¿verdad? Y aprovecho para hacer divulgación de energía primaria total y energía eléctrica y tal. Entonces, que no se lancen las campanas al vuelo. Y luego, a la vez, les doy una de cal y una de arena, porque los mensajes siempre son ambivalentes y contradictorios. Lo que pasa es que, como sabéis, las renovables son intermitentes y hay que almacenarlas. Yo me dedico en mi investigación a materiales para almacenamiento de energía, pero ya os digo, y hago autocrítica, vamos muy mal, muy mal. O sea, el gap, la brecha que hay entre lo, bueno,
producimos electricidad renovable. Vale, ¿cuánta? Hombre, bueno, no está mal, 40%. Ojo que Portugal produce más, ¿eh? Ya puestos a ver vecinos, ¿por qué no? Vale, un 40%. ¿Pero cuánta almacenamos? Bueno, cero. Cero, cero, cero. La única tecnología que conocéis y que, bueno, se podría decir que se usa actualmente de manera... es pump hydro, o sea, bombear agua. Aquí tenemos un ejemplo en la Isla del Hierro. También aprovecho para hacer un poco de divulgación de geografía con los chavales del instituto que no les la necesitan. Canarias. Y está pues, en África, básicamente. Pues ahí está la Isla del Hierro y eso es esa maravillosa instalación hidroeólica que más o menos muestra un posible camino. Eso es poco apto para llevar portable, de manera que hacen falta otras tecnologías. Almacenamiento de energía es un breve paréntesis que he metido porque nadie lo ha tocado y creo que es importante. ¡Buah! La brecha es tremenda. Esto es el almacenamiento de energía en el siglo XX. Energías, digamos, baterías recargables del siglo pasado, básicamente era para alimentar electrónica de consumo. Entonces, ¿qué pasa? ¿Qué quería la industria? Cosas compactas y que pesen poco. Densidad de energía, de potencia. Precio, da igual. Si pagas 1.000 euros por un móvil, ¿qué más da el precio? ¿Que dure mucho? Oye, ya me descojono, que dure mucho. Pero si lo vas a cambiar al año que viene, ¿para qué quieres que dure mucho? Eso ha cambiado, o sea, el almacenamiento de energía está en transición, pero está en transición en los laboratorios, ojo. Primero hay almacenamiento de energía hacia más pequeño. Supercondensadores, flexible electronics, wearables, tal. Y luego está el almacenamiento hacia más grande. Y hacia más grande es titánico esto. O sea, de repente la industria, otro sector, te dice, no, no, densidad de energía para llegar lejos. Densidad de potencia, para acelerar bien, pero que sea barato, hombre, y que dure por lo menos 25 años. Bueno, 20 va, por ser tú. Y te quedas así con cara de impotente, que es realmente un reto bestial, bestial, lo confieso. Y vamos mal, ¿eh? No llegamos a tiempo de aportar algo a corto plazo. Pero estoy seguro de que habrá revoluciones científicas que hagan posible algo a medio plazo. Bien, si además queremos almacenar renovables, ya ni os digo. ¿En qué contexto tiene sentido todo esto? Bueno, en el contexto distribuido, quizá. No tanto en el centralizado, es decir, aquí tenemos la alta potencia. Estas tecnologías de baterías, que es lo que nosotros hacemos, no pueden responder aquí. Sin embargo, entre power supply de la electrónica de consumo y la alta potencia, tenemos una zona de nadie, hasta ahora, de nadie, en la que se puede hacer negocio. ¿Dónde está Jordi? Ahí. Pues hay gente intentando hacer negocio. Yo creo que ya le queda menos, porque efectivamente ese es un sector emergente. El sector de las smart grids. Por cierto, aquí me atrevería con toda humildad, a ver, esta mañana Kim Corominas nos decía que quizá tendríamos, que era importante quizá cambiar del marco español al catalán, con todo respeto y mi cariño incluso, creo que no es la solución. O sea, pasamos del marco español o europeo español al catalán y ¿qué vamos a hacer? Yo creo, y también se ha dicho, que la esperanza está en el bottom-up, no en el top-down, en el bottom-up de pequeñas comunidades. Yo más apuesto por ayuntamientos y pequeñas comunidades que se autoorganizan. Por cierto, soy el socio 1951 de Som Energía. Si alguien, esto es la cuña comercial. Que nos autoorganizamos y vamos tirando. Y vamos haciendo de rompehielos, se ha dicho esta mañana también. Bueno, ese es el modelo. Fijaros que he intentado poner muchas cosas. No es solo distribuido, es un modelo híbrido, centralizado y distribuido, en el que hay renovables, hay
corriente alterna y continua, hay gestión de la oferta, pero también de la demanda, hay muchas cosas que hasta ahora no han sido posibles. En parte gracias a, bueno, el desarrollo de las tecnologías de la información y la comunicación. Ese es un poco el esquema que podría hacer posible que pequeñas tecnologías de baja potencia tengan un sumatorio, digamos, importante. ¿Vale? Aquí tenemos, esto también es un modo de cuña publicitaria, porque esta gente de Ballena Blanca son una revista, ¿os imagináis? Tres periodistas que se juntan para hacer una revista de medio ambiente y economía en papel. Yo dije, tío, estás loco. Uno es amigo mío y bueno, de hecho, me pidió venir a casa para presentarla en Barcelona por falta de recursos. O sea, a ese nivel están. Mis héroes, son unos héroes. Y tienen unas infografías maravillosas. No están los kioscos, claro, hay que suscribirse. ¿Ves? Hay infinidad de nuevas iniciativas que a mí me dan esperanza. Somenergia o Ballena Blanca. Bueno, pues esta gente bebió de la fuente, uy, qué mal se ve la fuente, por Dios, pero de una fuente fiable para reflexionar acerca de que, bueno, en esa tendencia de 1990 a 2050, que tanto hemos hablado de llegar a cero, bueno, pues los sectores van, si fa no fa, van haciendo, excepto el de transporte, ¿no? El de transporte, la bajada es la crisis, obviamente, y luego a poco que le dejes vuelve a resurgir el quemar. Pero el quemar se va a acabar, eso lo sabemos todos. Y para que se acabe, estaría bien echar mano de nuevos materiales. Eso es lo que hacemos en nuestro centro. Historia acelerada de los materiales. Agarraros que esta va rápida, ¿eh? Porque como veis es una escala logarítmica, y pasa de la piedra, madera, hueso y marfil. Ahora verás, arriba están los materiales inorgánicos y abajo los orgánicos. A cerámica, por cierto, son nuevos materiales asociados a revoluciones culturales como el fuego. Cobre, plata, agricultura, ganadería, comercio con el oro. Bronce, qué duro y qué bien mata el bronce. El bronce siempre lo hemos usado para matar o para aparearlos, para ser más elegantes, ¿no? Y seguimos igual, usamos el móvil o para matar o para aparearnos. ¿Somos o no somos una especie gilipollas? Bueno, es lo que decía al principio, ¿eh? Hemos mejorado muchísimo la alta tecnología, pero la moral sí un poco defectuosa. Vidrio, caucho, bueno, hierro, uy, más duro que el bronce todavía, es cojonudo el hierro. Mata súper bien. Materiales magnéticos. Anda, mira, este está pintado de amarillo porque son materiales funcionales. Hasta esa época todos los materiales eran estructurales, que dure, que sea duro. El hierro imantado lo que hace es que te permite la navegación en un mundo complejo. Es un material funcional. En fin, aluminio, y fijaros, a medida que nos acercamos al presente, semiconductores, germanio, silicio, de repente hay una explosión cámbrica de materiales funcionales, por arriba, por abajo, orgánicos, inorgánicos, cristales líquidos, en fin, todo tipo, superconductores de alta temperatura, fullerenos, materiales híbridos, biomateriales, nanotubos de carbono y grafeno, que es el número uno porque es mi favorito, ya está. Imaginaros, es un crecimiento aparentemente exponencial del número de materiales. De manera que vemos crecimiento exponencial en los materiales, vemos crecimiento exponencial en la energía y en los recursos, por supuesto. Aquí vemos cómo la producción de acero mundial sigue el crecimiento del Producto Interior Bruto Mundial. En gris tenemos Gross Domestic Product, ¿vale? Y la línea es acero. ¿Qué más crece exponencialmente? Insisto, aparentemente exponencialmente. El litio, ¡buah! El litio, ¡buah! Fijaros que el litio empieza su crecimiento, comillas, exponencial en 1980, en los 80, con las baterías de litio, ¿no? Y sigue, y sigue.
El molibdeno no tiene nada que ver con baterías, pero tiene que ver con acero y también parece exponencial. El crecimiento exponencial, queridos, no es sostenible. Una exponencial es una cosa muy dura, muy dura. Que se lo digan a los chicos del instituto. Y no tiene parangón en el mundo físico. Es matemática pura, es belleza abstracta, pero no es sostenible. Entonces, ni el litio ni ninguno de estos materiales puede seguir explotándose al ritmo creciente al que lo hemos explotado. Este es un ejemplo de las tierras raras, otro ejemplo paradigmático de materiales en crisis. En este caso no es para baterías como el litio ni para aceros, sino para imanes permanentes. ¿Dónde están las tierras raras? Pues si miráis en la gráfica de la derecha, la energía de los imanes permanentes aumentó a finales del siglo pasado de forma exponencial gracias al descubrimiento de las propiedades de compuestos intermetálicos como es el samario cobalto o neodimio hierro boro. Ahí tenéis las tierras raras. Eso es lo que hace que China tenga una ventaja geopolítica en el desarrollo de imanes permanentes que, por ejemplo, se pueden usar en pues aerogeneradores, por ejemplo. ¿Queremos que eso sea así? No, no queremos. Queremos nuestra independencia de China. Bueno. Yo creo que, oye, os lo confieso, a mí no me importaría que nos invadan los chinos y todo el globo hable chino. No. Si resulta que tenemos una sociedad en paz y sostenible, no me importaría. Pues, ¿qué hace mi hija aprendiendo inglés? Me cago en la leche. Bueno. Ahí tenemos donde están los lantánidos y los actínidos, que son las tierras raras. Son metales pesados. Ah, por eso son escasos. No. Son escasos, pero no tanto. Aquí tenemos una gráfica de la abundancia en el eje de las IES, de los elementos en la corteza terrestre, en función del número atómico, es decir, cómo de pesados son. Y resulta que el uranio y el torio, que son muy pesados, no son tan escasos. Los más escasos son los que se conocen precisamente como metales nobles, oro, platino, iridio. Esos son escasos. Las tierras raras, que serían aquí esta sierra de lantánidos, pues son relativamente escasos, pero se conocen como tierras raras porque están muy mezclados en la corteza terrestre. Están mezclados con otros metales y son difíciles de extraer, pero, por ejemplo, itrio o lantano hay bastante. Lo que pasa es que son difíciles de extraer, pero desde luego lo mejor es usar elementos de aquí arriba, los más abundantes. El silicio, el aluminio, el oxígeno, el calcio, hierro, magnesio, manganeso, titanio, potasio, todos esos son más abundantes. Se puede crear una tecnología de generación y almacenamiento de energía basado en ellos. Si añadimos el carbono, sí. Sí, ¿por qué no? Vamos a ver, estos energy critical elements tienen una clara correlación entre la abundancia y el precio. Pero, ojito, porque hay excepciones, obviamente. Cuanto menos abundantes son, pues el precio es mayor y arriba a la izquierda tenemos el platino, el oro, paladio, etcétera, y abajo el aluminio y el hierro. Pero obviamente que este es un buen ejemplo de cómo el carbono puede ser muy abundante, pero el grafeno o el diamante pueden ser muy caros. Es decir, abundante y barato no tiene por qué ser lo mismo. Un ejemplo es el silicio en el que se ha basado toda la riqueza fotovoltaica de China y del resto del mundo, es un elemento superabundante en la corteza terrestre y, sin embargo, es caro porque es difícil de purificar. Hace falta un silicio con 4 o 5 9, es decir, 99,999 de pureza, y eso cuesta energía y, por tanto, dinero. Pero en general hay una correlación entre abundancia y precio. En cuanto a lo de la tendencia exponencial, pues ya os he adelantado que no,
no es exponencial y todo va a empezar a frenar. Una evolución exponencial no es sostenible, de hecho, no es posible en nuestro mundo físico finito. Y aquí tenemos ejemplos. Esto es la evolución del consumo de recursos como creo que son el selenio, pero sobre todo me gustaría destacar el platino. El platino que está aquí en rojo, está aquí a la derecha, y el platino, la extracción de platino global se ha curvado, se ha empezado a frenar. ¿Por qué? Por razones muy evidentes. Hay muy poco, es escasísimo. Y es el metal que mejor ejemplifica el límite que suponen los energy critical elements. Ahí tenemos teluro, por ejemplo, es relativamente escaso para fotovoltaicos, germanio como semiconductor, el platino para pilas de combustible. De hecho, el cuello de botella de las pilas de combustible de baja temperatura, las que podrían mover un vehículo eléctrico, es el catalizador de platino. El neodimio para los imanes permanentes en aerogeneradores, el litio en baterías de litio, el renio en aleaciones resistentes a alta temperatura y el terbio en iluminación sostenible. De manera que hay muchas tierras raras, pero no solo, el platino no lo es, semiconductores o metaloides como el germanio, que nos suponen un cuello de botella o ya directamente un no-go, es decir, el platino, si uno tiene que usar platino para las pilas de combustible, no habrá pilas de combustible suficientes. Esto corría una noticia, en el mundo no hay suficiente platino para... Y yo me tomé la molestia de hacer un cálculo rapidito de los que los americanos llaman back of the envelope calculation, que yo llamo cálculo de servilleta de bar. Estamos en el Mediterráneo y aquí las cosas se hacen no con un sobre, sino en el bar, tomando una cervecita. Y ese cálculo os lo voy a ahorrar, pero básicamente, bueno, si es que ya se ve, aquí es producción en toneladas de 2006, abajo de plata, en medio oro y la cagadita de mosca de arriba es platino, 200 toneladas de platino anuales, nada. No hay suficiente. El cálculo lo hice no científico, por cierto, es un cálculo muy aproximado, con unas fuentes que son medio fiables, pero es que da igual, aunque estén 50% off, ¿qué más da? Me salía que pilas de combustible con el platino mejorado, incluso con menos carga, uno podría alimentar 7 por 10 elevado a 8 coches. Pues bueno, eso viene a ser 700 millones de coches. Bueno, pues eso es básicamente lo que tenemos ahora mismo. Es decir, efectivamente no hay platino para que todos los coches del mundo tuvieran pilas de combustible con platino. Pasa un poco lo mismo, con el litio. Ahora voy con el litio. ¿Cuál es la solución a eso? Bueno, yo sí que creo en las revoluciones científicas, en los materiales disruptivos. Yo siempre hablo de re-evolución tecnológica, re-evolución tecnológica, porque las tecnologías no cambian como quien enciende o apaga una luz, cambian despacio, pero hablo de revoluciones científicas. Hay un descubrimiento radical, disruptivo, y de repente lo que creíamos seguro no es así, es de otra manera, y eso abre puertas a las tecnologías. Entonces, sí creo en las tecnologías disruptivas. Lo que no creo, o mi intuición me dice, es que no llegan a tiempo para este problema que estamos discutiendo ahora. Es decir, que se nos ha echado encima el lobo, y que, bueno, si no ha habido una disruptiva ya que haya dado pie a un claro horizonte, no sé si va a llegar a tiempo. Aunque sea tarde, igual llega. Si nos siguen financiando a los científicos, igual llega en algún momento. Pero desde luego el platino no puede ser el catalizador. ¿Qué pasa? Pues que los científicos descubren que quizá otras sustancias, como por ejemplo en este caso un grafeno dopado con nitrógeno que se coordina a un átomo de hierro, en fin, os evito el discurso químico, pero uno puede encontrar materiales alternativos que no tienen elementos caros o escasos.
Ahí tenemos carbono, nitrógeno y hierro. Eso es una de las cosas que más esperanza me da, la creatividad humana en ciencia, tecnología y en otras disciplinas, incluso en derecho. Ahí necesitamos mucha creatividad. Uf. Pero sí, que hay esperanza, la creatividad para tomar elementos que no son escasos y cambiar la configuración de la materia para que tenga unas propiedades radicalmente diferentes. Ojo que esto no ha sido la panacea, pero fue un primer intento de hacer un catalizador que sustituyera al platino. Y lo muestro de ejemplo de por dónde hay que ir, ¿no? Hay que ir por materiales baratos, alternativos. Con el litio pasa algo parecido, aunque no es lo mismo. El litio es mucho más abundante. Las barras son la producción, no, las reservas, perdón, reservas globales estimadas, y los círculos son la producción anual de 2016 de litio en Chile, China, Argentina y Australia. Entonces, como veis, la extracción en un año, que es 12.000 toneladas, es órdenes de magnitud mayor que el platino, que era 200, ¿os acordáis? 12.000 solo en Chile. Con esto quiero decir que el litio todavía no es un problema. Todavía podemos crecer las baterías de litio para dar pie a un parque móvil más o menos electrificado. Ahora bien, como sabemos, los mercados de futuro son... Yo antes pensaba que eran malos, ahora creo que no, que los mercados de futuro son como el termómetro que te marca la fiebre, ¿no? Te dice por dónde van a ir las cosas. Los mercados de futuro podrían dar pie a que el litio subiera de precio si se universaliza la batería de litio para el mercado del vehículo eléctrico. Entonces, lo que ocurre es que hay mucha gente, pues Rosa Palacín, mi primera estudiante de doctorado, yo la quiero muchísimo, está en el ICMAT, está trabajando, por ejemplo, en baterías no de litio, sino de calcio. ¿Por qué? Porque es tremendamente abundante. Aquí tenemos una pequeña joya de la Sociedad Catalana de Química, que es un poco la misma gráfica de antes, de abundancia, pero en una tabla periódica deformada de acuerdo con la abundancia de los elementos. Ahí vemos que el más abundante en la corteza terrestre, en la corteza terrestre no, en la Tierra, es el oxígeno y el hidrógeno, será por el H2O probablemente. Hay mucho carbono, mucho sodio, magnesio, potasio, calcio. Bueno, pues hay gente trabajando en baterías de sodio, de magnesio, de calcio, de potasio, de aluminio, no por casualidad, porque son más abundantes. ¿Veis el litio dónde está? Oye, ¿y baterías de hidrógeno? Mira, esas son las pilas de combustible, las baterías de hidrógeno, precisamente. Lo que pasa es que si esa base de platino como catalizador, no valdrá. Todo esto me trae el tema de la sostenibilidad o sustainability. Anda, que cuando me di cuenta que en inglés es sustainability, capacidad de mantener, digo, anda, pues si es lo mismo. Esto es el esquema, esto también se lo digo mucho a los chavales del instituto, este es el esquema lineal de toda la vida. Nuestro mundo industrial llega a capital y llega a trabajo y lo machacas con energía y materias primas y te salen productos por un tubo. Ya me saben responder qué flecha falta ahí. Ya ninguno de los chavales de instituto pica, ya todos me dicen falta la flecha de la basura. Efectivamente, y entonces aprovecho para, bueno, un pequeño flash de tipo, ¿esto es demagogia? Bueno, sí, pero es que hay que hacerla, porque eso no es Photoshop. Si fuera Photoshop sería mentira, como no es Photoshop, es demagogia. Yo he seleccionado una pequeña área del planeta y les enseño a los chavales esto y esto. Estos son motos y esto son coches. Y esto, que también son coches, y computers, y baterías. ¿Qué hacemos con eso? Hace falta un nuevo modelo, una nueva ética, una nueva moral. ¿Esto qué es? Es una chimenea. En mi primer libro, que se titula Metaevolución, la Tierra en el espejo, y que ya está fuera de... Debería poner el PDF en internet y ya está.
Hablo del efecto chimenea. Es otra de las características de nuestra especie favorita, el efecto chimenea. Y llevamos igual desde que el humano es humano, que antes se decía desde que el hombre es hombre, ahora no, ahora desde que el humano es humano. Yo por lo menos intento cambiar mi lenguaje. ¿Os acordáis que los humanos se metían en cuevas, encendían humos, fuegos, y el humo se iba, se lo llevaban los dioses? En la revolución industrial se hacía acero y se hacía textiles y la máquina de vapor producía humo y ahí ya no eran los dioses, se lo llevaba la chimenea. Cuando Manchester se llenó de abedules que pasaron de blancos a negros y conocéis la historia de las polillas que cambiaron evolutivamente de blanco a negro para adaptarse a la porquería del hollín de Manchester, es una historia fascinante, está en mi página web, eso es una cuña publicitaria. Bueno, pues, ¿qué hicieron los humanos de Manchester o de Sabadell, Tarrasa? No os lo vais a creer, chimeneas más altas. ¡Buah! Somos una especie súper ingeniosa. Además, le cambiamos el nombre. A una chimenea que coge la porquería y la tira en el mar, la llamamos emisor submarino. Queda súper cool. Si la porquería es nuclear y la enterramos, es un depósito geológico profundo. Nuestros coches que tienen chimenea, hacemos así y lo llamamos tubo de escape. ¡Qué elegancia! Ya está bien de chimeneas. El planeta Gaia se está intentando librar de nosotros, ¿vale? Ese es el secreto a voces. Se está intentando librar de nosotros. Ya está bien de chimeneas, hace falta un poco de conciencia y moral. Bueno, ¿qué os decía? Pues las basuras, ¿podemos hacer como la naturaleza? Aquí viene lo de la economía circular. Y reciclar. ¿Ves esto? Esto yo a los chavales del instituto se lo voy a seguir contando igual. Aquí voy a matizar y con lo que he aprendido voy a decir que la economía circular podría no tener sentido en un contexto económico macroeconómico, es decir, en macroeconomía no va a ser, pero en ese esquema micro bottom-up yo creo que sí, yo creo que sí. Es decir, puede ser una aproximación válida dependiendo de la escala y del modelo que vayamos adoptando. Pero a los chavales de instituto no les voy a decir eso, les voy a seguir diciendo que es una maravilla la economía circular, que lo tienen que hacer. Bueno, yo lo hago, yo reciclo. Pues como en la naturaleza, ¿no? O sea, ¿por qué? Porque aunque tenga defectos, la derivada está claro que va hacia ahí. O sea, tenemos que tirar hacia la reutilización, reuso. Y, de hecho, puede servir para ver la ciudad con ojos nuevos. Esto es una obra de arte de una ciudad. Me resultó súper bonita y la puse y ya está. Pero podemos ver la ciudad como una mina, ¿no? Esta ciudad es una mina. Todos esos móviles que hemos visto antes, bueno, los neumáticos se pueden reciclar para hacer parques infantiles, por ejemplo, o pistas de tenis. No me digas. Pero los móviles se pueden reciclar, aquí veis. Hay hasta paladio. Plata y oro. Bueno, ¿es económico? Bueno, de momento no, acabará siéndolo si seguimos emperrados en hacer las cosas mal. Urban mining no es solo sacar jugo de móvil, sino de materiales de demolición y de construcción, por supuesto de residuos municipales, sólidos y líquidos, y de, en fin, ruedas, etcétera. La economía circular no solo es reciclar, como sabéis, es reutilizar, es decir, son círculos a muchos diferentes niveles e, insisto, tiene sentido cuando estamos en un contexto pequeño y hay que calcular el impacto en el medio ambiente porque verter o incinerar tiene un impacto grande, pero la reutilización no tiene un impacto cero. Y ahí es donde, según el nivel, puede resultar contraproducente, ¿no?
¿Qué tenemos que hacer? Bueno, lo mejor que tenemos de momento es estos análisis de ciclo de vida, el life cycle assessment. A mí no me gusta mucho, si queréis discutimos por qué. Pero bueno, como primera aproximación, LCA. La cadena de suministro. Madre mía, lo que tenemos que hacer ahí. Esto es un estudio de una profesora alemana que evaluó el trasiego de mercancías para producir un yogur de fresa en Stuttgart. ¿Por qué? Pues supongo que era de Stuttgart y que le gustaba el yogur de fresa, me imagino. En definitiva, que su conclusión era que se podía hacer el mismo yogur de la misma fresa en el mismo Stuttgart o en Bilbao, si hace falta, con un trasiego muy inferior de mercancías. Tenemos que empezar a ser eficientes en la cadena de suministro y precisamente lo de los plásticos no es el mejor ejemplo, ¿no? Esto es un trabajo reciente de Science Advance de 2017 en el que analiza el flujo relativo de producción anual de plástico y bueno, pues prácticamente todo se tira. ¿Dónde acabará? Pues ya sabemos dónde acaba. Incinerado es una relativa minoría y reciclado es otra todavía más pequeña. Si pensamos que enviar el plástico a China es deshacerse de él, pues ya tenemos otro problema. Tenemos que empezar a generar nuestra propia moral. Y hablando de moral, nos metemos mucho con las empresas, ¿eh? Pero a mí me gusta hacer partidos de tenis dialécticos. Con los chavales es maravilloso, porque se tienen que acostumbrar a ser críticos. Y les digo, ¡ay, nos han hecho petroadictos! ¡Las empresas nos han enganchado al petróleo! Y luego les saco esto. ¡Buah, demoledor! Petróleo no, gasolina sí, sabemos lo que queremos. Por otra parte, aún hay una segunda vuelta de tuerca cuando te das cuenta de este pobre desgraciado de aquí, si se quiere comprar un coche, ¿qué alternativa tiene? En la comida lo discutíamos, O sea, hay que dar, ya llevo dos vueltas de tuerca al mismo asunto. Vamos a hablar, vamos a discutir, vamos a escuchar a los jóvenes, que a lo mejor nos dan alguna idea buena. En definitiva, bueno, el roto para mí es mi, esto no se puede llamar humor gráfico, yo lo llamo filosofía gráfica. Es mi filósofo de cabecera este hombre, es genial, en fin. Y ya voy acabando, materiales para energía, muchos. En uso, generación y almacenamiento, una infinidad. Pero tenemos, y esto es autocrítica, los científicos tenemos que empezar a usar conceptos, a internalizar conceptos como safe by design. Es decir, no usar cualquier cosa. Voy a investigar materiales fotovoltaicos, pues perovskitas de plomo. Pero bueno, pero no decíamos que las baterías de plomo eran malas. Ese illegal smelting en la India no es malo para los chavales que lo hacen. Ya el colmo es cuando mis colegas dicen, pues yo soy un especialista en las propiedades semiconductoras del telururo de cadmio. Y dices, joder, macho, telururo de cadmio, no podías haber elegido otra cosa. El cadmio, súper tóxico, peor que el plomo, y el teluro, súper escaso. A ver, dicho eso, esto es una broma. A mis colegas lo que les digo es, tú quieres estudiar eso para aprender y saber más, adelante. Ahora, no pretendas inundar los tejados de telururo de cadmio, ¿vale? Si es un pequeño fotodetector así, tamaño lenteja, vale. Pero no me digas que no vendas la moto, que vas a hacer ahí un semiconductor. Tenemos que empezar a pensar qué materiales usar. Este Paul Alivisatos es un gran pope de la publicación y de la nano y hizo estos seleniuros de cadmio y sulfoseleniuros de cadmio. Es maravilloso, dependiendo del tamaño de partícula tienen un color u otro. Y viene la industria y dice, uy, el profesor Alivisatos, pues vamos a hacer una tele con una pantalla que te cagas, más verde todavía que la otra. Ya ves tú, ¿de verdad yo quiero meter cadmio para tener un verde más verde? Yo no. Afortunadamente, en paralelo, pasan muchas cosas, como que incluso compañías productoras, distribuidoras de productos químicos como Aldrich,
empieza a distribuir cadmium free quantum dots, ¿no? Exactamente la alternativa a lo que os estaba contando. Ya para la recta final, el resumen, mi resumen, es que es un acrónimo en inglés, pero es como sale, chulo. Los materiales del futuro se ajustarán al concepto alien, que es materiales abundante, abundant, lower cost, ya he explicado que no es lo mismo, están correlacionados, pero a veces no. Improve performance, environmentally friendly, y si encima te hace un truco nuevo, como un perro con nuevo collar, es decir, new properties and tricks, bueno, ya tienes el alien material. ¿Os pongo un ejemplo? Pues claro, el grafeno, por eso está tan de moda. Aquí me estoy, de nuevo, cachondeando un poco de mi profesión, porque hay gente que vende estas cosas. Yo lo estoy diciendo con cierto humor y un poco de sarcasmo, y hay gente que lo dice en serio. El grafeno es más duro que el diamante, más blando que no sé qué, más super guay que... Bueno, es la leche. Calma, calma. Lo que sí que es cierto es que el grafeno se puede hacer con fuentes de carbono, es decir, es un material que se puede hacer con el conocimiento, no con la escasez. Y esa es la línea, esa es la línea de trabajo. Tenemos que planificar anticipadamente, no como el que hizo el cartel este, porque si no, y esta es mi última transparencia, acabaremos como este señor, demostrando que somos una especie gilipollas. Gracias. Moltes gràcies. Em sap greu no obrir torn de preguntes, perquè el farem al final. Tu, Maria, també, encara que hagis gastat l'altre. El demògraf de guàrdia estava al darrere, ens estava comptant, ens ha estat mirant tota l'estona. Curiosament, amb la Rosa Palacín vaig estar en un projecte, 4 anys, de bateries de iosodi. El més curiós de tot, i la bateria ja era curiosa, però el més curiós és que la promoció, el líder del projecte, era el Consell de l'Energia Atòmica francès. Sí. Que des de fa uns anys va allargar el nom i és Consell de l'Energia Atòmica i les energies renovables. Exacte. I gràcies a aquest, doncs era... Por cierto, déjame un comentario. A nivel español, el CIEMAT es exactamente lo mismo y hizo lo mismo. Pasó de Junta de Energía Nuclear a Energías, y de las buenas. Igual que el CEA, lo mismo, sí. Vinga, doncs, demografia, i llavors ja disparem preguntes i ens n'anem a sopar, cadascú a casa seva. Començo ja, que tinc mitja hora o així, o 20 minuts? Fins que vegis que la gent comença a marxar. Ah, bueno, mira. Bueno, molt bona tarda, gràcies per convidar-me. Ja s'està veient això. Ah, qui ho passa, això, jo? Sí, con esto. Va, gràcies. Bé, jo soc, com ha dit el Santi, Albert Esteve, director del Centre d'Estudis Demogràfics a l'Autònoma, i la veritat és que em dedico a la demografia pura i dura, evolució de la població, les famílies, la mortalitat, la fecunditat, etc. I no he fet mai l'estudi directe del que serien les implicacions dels canvis demogràfics amb el tema de l'energia. La veritat és que tampoc ho he intentat perquè sabia que en una setmana no em podria posar al dia de tot el que hauria de saber sobre aquest tema. Per tant, els parlaré bàsicament de demografia. El que sí que entenc, és que, i crec que no és massa difícil deduir-ho, doncs que la població entenc que és un component important al darrere de les emissions de CO2 i de tot el que fa aquest canvi energètic, no? I entenc que si desapareixéssim d'avui a demà, doncs ja deixaríem de consumir moltes coses, i si ens multipliquéssim per 10, doncs l'augment de les emissions i dels problemes que vostès estan analitzant augmentaríem. Per tant, entenc que és una forma d'estar dins, com a mínim, de l'equació que vostès han de fer servir per estimar quin serà les emissions o el consum energètic del futur.
Jo sí que em vaig dedicar fa dos o tres dies a mirar per internet aquestes revistes de més prestigi si trobava algun exemple de com introduïen el tema de la població en els seus models de previsió d'emissions de CO2, etc. I vaig recórrer aquestes revistes més prestigioses, el Science, el Nature, aquesta de l'Acadèmia Nacional de Ciències dels Estats Units, i vaig trobar un article d'aquests que estava com bastant citats, que feia uns models de previsió de les emissions futures on la població era una variable a tenir en compte de com evolucionaria la població, agafava les projeccions de població de Nacions Unides, que sabeu que hi ha diversos escenaris, que podem passar als 11.000, 12.000, 13.000 milions d'habitants, doncs podem quedar en els 7.000, 8.000, 9.000, i feia córrer la màquina, no? El que també em va sorprendre és que no només agafava la població en nombres absoluts, sinó que tenia en compte altres dimensions, una d'elles era l'envelliment. És a dir, no és el mateix tenir doncs, 1.000 milions de persones joves que 1.000 milions de persones grans, que se'ls suposa doncs, que ja no estan tan actives econòmicament, que no van cada dia a la feina, és a dir, que el consum o les emissions de CO2 varien en funció de l'edat. Per tant, no només hi havia la població en nombres absoluts, sinó també hi havia el component de l'edat, i després afegia encara un altre component, que era l'estructura de la llar. I venia a dir doncs, que les llars petites, amb pocs membres, doncs, també consumien menys, menys nocives, diguem, pel medi ambient que les llars grans. Llavors posava aquests tres vectors: població total, envelliment, grandària de la llar, i també tenia en compte si la població era urbana o rural. Deia que en els llocs urbans, tot i que hi poguessin haver economies d'escala, entenia que també hi havia molta més generació i demanda d'energia que en els llocs rurals. I llavors, amb ell, doncs, amb aquest autor, que vaig veure que era bastant citat, a sota teniu la cita, no, els gràfics els poso bàsicament perquè jo sàpiga què haig de dir, però jo sé que a vegades fan de mal llegir i no m'aturaré a entrar en els detalls. Ell, el que arribava a la conclusió, bàsicament, era que lògicament, en funció de l'escenari de població de Nacions Unides que es complís, doncs entràvem, bueno, ja hi som, en unes dècades on el creixement de les emissions, etc., doncs no s'aturarà, però també és veritat de quin destí agafi la humanitat, si arribarem als 14.000 milions, no serà el mateix, si ens quedem amb els 8.000, 9.000, 10.000, i per tant l'augment de la població tenia un impacte directe en les emissions. Pel que fa a l'envelliment, eren bones notícies, en el sentit de que el canvi a l'estructura de la població, el fet de que nosaltres cada vegada siguem més grans i que, per tant, com som més grans, ja deixem de ser actius econòmicament, quan estàvem allò en el mercat laboral, entenc que en aquests models d'ells era un factor que anava a millor, diguem, en el sentit de que reduiria les emissions. També considerava que la transformació cap a llars cada vegada més petites seria un factor, diguem, a favor de menys emissions. I el tema de l'urbanització és el que veia com també el més preocupant, en el sentit que el món s'estava urbanitzant, ja ho està fent des de fa molt de temps, i amb l'emergència d'aquests grans països que estan creixent demogràficament molt, doncs era l'amenaça més gran a l'hora de catapultar encara més les emissions i totes les conseqüències negatives que pugui tenir la població en respecte al tema de l'energia i de les emissions. No, aquí ja feia ells uns escenaris, i no m'entretindré en funció de si el consum era, canviava amb els hàbits de consum sí o no, però amb el rerefons d'aquest augment de la població, envelliment, canvi en l'estructura de les llars i procés d'urbanització. Vale, què és el que he fet jo per plantejar, diguem, la meva intervenció? Doncs jo el que us faré és, bueno, quines seran les tendències o com esperem nosaltres que canviarà la població, l'envelliment, l'estructura de les llars i la ubicació de les persones i el grau d'urbanització. Llavors jo ara el que ho faré és dir,
com creiem que seran les tendències demogràfiques futures en funció d'aquestes quatre variables que estaven presents en aquest model d'aquest bon home en el Proceedings of the National Academy of Science i d'aquí vosaltres en feu el que vulgueu. Vull dir, ho poseu en les vostres equacions, en els vostres models, de la manera que us sembli. Ara, aquí jo veig que fa com he escoltat de diversos de vosaltres i tot això ho heu plantejat molt com un tema global. I jo, doncs, erròniament, al veure que era Congrés Català d'Energia, doncs totes les tendències que ho presentaré ara són de Catalunya i Espanya. Llavors, jo el que puc fer... Ah, és el que em vas demanar. No, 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 és clar. No, però vull dir que jo el que puc fer ara és, quan vegi la fecunditat espanyola, doncs us dic la del món, i perquè me la sé, però no tinc l'slide. És a dir, que les diapositives seran totes de Catalunya, però intentaré... Catalunya i Espanya, però intentaré... fer alguna referència a com això també evolucionarà a escala, diguem, planetària. Primera variable, el tema de la població. Creixerem, no creixerem, etc. Primera lliçó, no ens feu massa cas als demògrafs. No ens feu massa cas als demògrafs, perquè els demògrafs estem predint constantment el que passarà, però no tenim la bola de cristall. I per tant, és una mica en funció de les últimes tendències que intentem esbrinar què passarà. I mireu les projeccions que el Centre d'Estudis Demogràfics fa per a l'Institut Nacional d'Estadística, en funció de l'any que les vam fer, el que vam projectar, que són les línies de colors i la línia negra és el que ha passat, doncs ens hem equivocat cada vegada. Per tant, creixerem o no creixerem? Doncs bé, ara les projeccions més recents diu que ens quedarem més o menys en els 47-48 milions d'habitants a Espanya durant una bona temporada i que bàsicament dependrà molt de què passi amb la immigració internacional. Si fem el mateix exercici per Catalunya, n'he posat, tenia un que semblava realment una cua de gall dindi perquè era una obertura tal. Aquí només he posat, però fixeu-vos que també en funció de l'any que hem fet la projecció ens sortia un resultat o un altre. I fins i tot, no sé si es veu aquesta de color groc, que és la del 2013, on el 2013 vam predir que tindríem menys població de la que tenim ara més 5 anys més tard, perquè llavors el 2013, com estàvem bastant deprimits amb el tema de la crisi i semblava que s'aturava l'arribada d'immigrants, vam projectar que seguiria aturada aquesta arribada d'immigrants i resulta que només en 5 anys han arribat molts més immigrants dels que havíem predit l'any 2013 i ja tenim molta més gent de la que el 2013. Per tant, amb un escenari superoptimista a Catalunya arribaríem gairebé a ratllar els 9 milions i si no ens quedarem a tocar dels 8. Però sí que sembla que més o menys tothom coincideix que els 8 milions s'hi arribarà. De què depèn que aquestes projeccions es compleixin i creixi o no creixi la població? Doncs l'element més important són l'evolució dels naixements. És a dir, nosaltres si sabem quanta gent naixerà, com sabem més o menys quants anys viuran, doncs podem una mica dir quanta gent serem. I el que veiem, doncs, que els naixements estan, el que se'n diu, en caiguda lliure des de fa molt de temps. I això és el resultat, bàsicament, que cada vegada arriben a l'edat de ser mares menys dones i que a sobre aquelles poques dones que arriben a l'edat de ser mare tenen cada vegada menys fills. Llavors, la suma de poques dones i amb poques ganes de tenir fills fa que els naixements caiguin en picat. Nosaltres, les nostres projeccions que hem fet tant per l'INE com per l'IDESCAT, doncs veieu que si les coses, la fecunditat, és a dir, les ganes de tenir fills o les possibilitats de tenir fills es mantenen com estan, doncs baixarà, són aquesta línia de color morat i la línia de color taronja, doncs anem a unes dècades on el nombre de naixements no pararà de créixer.
Només podríem aspirar a un augment del nombre de naixements si aconseguíssim pujar la fecunditat a 2,1 fills per dona d'aquí a l'any 2040, cosa que seria, ens posaria el llibre dels rècords Guinness, perquè seria un miracle, tal com va, diguem, allò que diuen el carro va pel pedregar, no sé com li diuen, perquè estem, les últimes estadístiques de fecunditat, estem, diguem, amb caiguda lliure, com podeu veure, a l'any 1980 teníem una fecunditat aproximadament de més de 2,5 fills per dona, vàrem tocar fons al voltant de l'1,16 l'any 1991, vàrem remuntar una mica el que seria fins a l'any 2010, però ara ja fa 10 anys que estem amb caiguda lliure. Aquest és l'indicador clau de saber les possibilitats i les ganes de tenir fills, i jo crec que no veig símptomes i allò i senyals que em permetin augurar que això pujarà. Ja tenim un país en el món que ha quedat per sota del 1 fills per dona, que és la Corea del Sud, amb 0,95. Els xinos no ho diuen, però també estan per sota de l'1 fill per dona. Les projeccions de Nacions Unides, que auguren que la població més o menys seguirà creixent i potser arribarem als 10.000 milions d'habitants, estan molt condicionades per la hipòtesi de fecunditat de la Xina, perquè la Xina són molts, i si tu en un model els xinos els hi poses 1,5, paf, allò dispara. Si tu en un model els xinos els hi poses 1, allò cau molt. Les implicacions, diguem, sobre el conjunt de la població mundial de la hipòtesi xina és molt gran. Ara bé, els xinos acaben de treure la política del fill únic i estan donant incentius a la gent. I com sabeu, és un govern que es preocupa per la seva imatge exterior. I quan els de Nacions Unides, que jo els conec, projecten la població, han de dir-li amb el govern xino quina és la seva fecunditat. No li han de dir amb els demògrafs xinos que treballen als Estats Units, que tenen dades i fan bons càlculs i saben que està pel 0,97 o 0,98, però el govern xino diu no, 1,5. Perquè això s'ha de notar, que jo he relaxat aquesta política. És a dir, que tenen menys fills ara que quan tenien la política del fill únic. Per tant, probablement les projeccions de Nacions Unides respecte a la població són massa optimistes perquè tenen aquesta hipòtesi bastant alta de la fecunditat xina. I també tenen una hipòtesi alta d'Espanya, perquè quan el mateix IDESCAT, quan fa projeccions de població, doncs ara està posant hipòtesis de 1,5, 1,6, quan estem a 1,18, 1,19, i jo no veig massa senyals de millora. Per tant, si tenir criatures, moltes criatures, és una amenaça per la cosa energètica, això podem estar tranquils perquè cada vegada s'entenen menys i se'n poden tenir menys. I l'altre dia llegia, fent aquesta revisió bibliogràfica, que deien que era molt més sostenible pel medi ambient comprar-te un tot terreny que tenir un fill. Vull dir que un fill generarà sempre molt més CO2 que canviar-te el cotxe. Per tant, dèiem, si no vols tenir fill, compra't un cotxe d'aquests que gastin. Els que tenen els dos cuiden més el cotxe. Vull dir que sembla, i ara també els vaig estar fa poc amb una xerrada de que la fecunditat sueca està baixant. Els suecs són famosos per tenir doncs, un estat del benestar molt generós i moltes facilitats per tenir fills i uns pares que són molt, molt corresponsables de la paternitat, i sempre s'ha utilitzat aquest marc per explicar per què els suecs i els escandinaus tenen més fills que Catalunya o Espanya, no? I ara resulta que els està baixant la fecunditat. Està baixant, i llavors diu, caramba, és que els homes ja no volen ajudar, o és que ja no tenim les mateixes ajudes, o és que estem perdent pistonada amb el mercat laboral, i hi ha algú que ja comença a interpretar que és la seva, diguem, major sensibilitat mediambiental la que fa que es plantegin no tenir fills perquè saben doncs, en quin món l'estan portant i que saben que tenir fills pot pitjorar, diguem, les condicions del planeta per al tema de la població i el consum. No sé si això és veritat, però ja ho comencen a insinuar. L'altra cosa que és molt important a l'hora de saber quanta gent serem el dia de demà, no només les persones que neixen, sinó els anys que viurem en aquest planeta.
En aquest sentit, sí que les notícies no són tan bones, perquè són bones, però no, potser no són tan bones per l'ecologia, és que vivim molts anys, Vivim molts anys i portem, doncs, des de els anys 1980, doncs, l'esperança de vida ha passat dels 77 a més dels 80 i pico d'anys per les dones, i som el país del món on tenim les esperances de vida més elevades, i a l'any 2040 hi ha alguns estudis que diuen que Espanya serà el país on l'esperança de vida de les persones serà la més alta del món, superant Suïssa, superant el Japó, etc. No només vivim més anys des del moment que naixem, sinó a partir dels 65 anys també està augmentant moltíssim. Ara no veig jo les meves... Està augmentant molt l'esperança de vida i estem guanyant, diguem, afegint joventut als anys gràcies a les millores d'esperança de vida. I això fa, doncs, que potser en menys naixements, com vivim més el temps, tampoc contrarrestem el que seria la baixada de la... És a dir, endarrerim la mort, i a l'endarrerir la mort també estem d'alguna manera endarrerint o disminuint el nombre de funcions. I clar, l'altre element que en el cas... En el cas planetari no té sentit la immigració encara, però en el cas espanyol i en el cas català, doncs el que decantarà la balança de que Catalunya pugui realment arribar als 8 milions o als 9 milions, o que Espanya pogués passar dels 50 milions, serà la immigració internacional. Perquè per dinàmica natural pròpia nostra ens venen anys de que les defuncions aniran cada vegada augmentant respecte al nombre de naixements. I aquesta, com sempre, és la variable més difícil de predir, perquè depèn, doncs, de conjuntures internacionals, de coses que els hi passen als països que ens envolten, de coses que ens passen a nosaltres, de l'economia, etc. Per tant, per això, bàsicament pel component immigratori, és perquè ens surten aquestes projeccions tan rares que no l'endevinem, perquè hem d'endevinar quanta gent voldrà venir a viure aquí amb nosaltres. Vale? Després, i hem vist, per tant, que a efectes de població, doncs, doncs entre els 7,5, 9 milions, depèn una mica del que passi amb la immigració, ja sabem que els naixements decauran i que les defuncions augmentaran, però les endarrerirem per al tema de l'augment de l'esperança de vida. El que està clar és que serem cada vegada més vells. No individualment, que això sempre ho hem sigut, perquè sempre ens hem envellit, però com a població, entenent que el pes de les persones de més de 60, 80, 90 anys sobre el conjunt de la població cada vegada serà més gran. Per això amb aquests senyors del Proceedings of the National Academy of Sciences ens deia, bueno, si quan som grans consumim menys perquè estem jubilats, ja no ens movem menys, agafem menys el cotxe, per tant això és un factor a favor de reduir el nostre... Aquestes són les famoses piràmides de població. A l'any 1991 teníem una piràmide que encara tenia forma de piràmide. L'any 2018, que és ara estem ara, tenim totes aquestes cohorts tan plenes dels famosos baby boomers que ara, doncs, estan tots consumint amb el tot terreno, amb fills, i portant els nanos amunt i avall, etc., que suposo que això també, però és veritat que l'any 2040 aquesta gent serà molt més gran, i la bona notícia és que l'any 2068 ja s'han mort tots els baby boomers. Vull dir que cada vegada aconseguirem tenir una piràmide que semblarà més, anem cap a, jo dic, cap a una torre Akbar, anem cap a, tindrem una piràmide i el món va cap aquí. Si nosaltres agafem les projeccions de població de Nacions Unides fins a l'any 2100, excepte els països de l'Àfrica subsahariana, la majoria de països ja tenen fecunditats decreixents, i quan tu tens fecunditats per sota del 2,1 i ho allargues en el temps, en el temps, en el temps, acabes generant una piràmide així en forma de torre Akbar, tota recta i amb una cúpula més o menys arrodonida, i aquesta és una mica l'evolució de la població. El que sí que és veritat és que serem cada vegada més grans i augmentarà moltíssim el nombre de persones de 80, de 90, de 100 anys. Per què? Perquè ara els guanys en esperança de vida ja no es produeixen a les edats infantils, això ja són molt poques les morts, per fortuna, de nens, i tots els avenços d'esperança de vida s'estan donant en millorar la supervivència a edats avançades.
I hi havia gent, pessimistes, que deien no, bueno, però una vegada haguem resolt la mortalitat infantil, una vegada haguem resolt la mortalitat així dels adults, ja els, de vell ja no es passa. Doncs home, sí que sembla que potser no es passa de vell, però que anem empujant els límits cap endavant, cap endavant, cap endavant, no? I hi ha gent que diu, hi ha realment una paret, una, el que se'n diu una compressió de la mortalitat, de 100 no es passa, tu. Llavors el que farem és que tots ens morirem entre els 98 i els 100. No, però sembla que aquesta paret també es va desplaçant. Hi ha científics que han trobat que nosaltres com més anys tenim, més probabilitat tenim de morir, això ja ho sabem, no? Però han trobat que a partir dels 115 anys la probabilitat de morir és plana. Vull dir que si agafes una persona de 115 i una persona de 122, tenen la mateixa probabilitat de morir-se l'any. Vull dir, s'arriba com a una mena del món, de moment que l'edat no importa. I llavors, bueno, anem avançant fins a aquests 115 i potser bueno, a partir dels 115 ja arribarem, bueno, serà com una mena de democràcia perfecta de tots iguals, però bueno, lo maco d'això, i aquesta sempre la poso però la saltaré, és el miracle de l'augment de l'esperança de vida en la societat on vivim, a Espanya, eh? A mi aquest gràfic m'encanta perquè la línia negra el que diu és en quin país del món en aquella època tenien l'esperança de vida més alta. I la línia de color, els punts de color vermell era l'esperança de vida en aquell moment a Espanya. I l'any 1900 hi havia gairebé 20 i pico anys de diferència d'esperança de vida entre el país més avançat i Espanya. I ara, en el 2005, i això si encara ho allarguem, ja estem a dalt, hem fet una remuntada, no? Diguem, espectacular, i això és una bona notícia. No sé si pel tema energètic o no, però jo sempre la poso perquè és una bona notícia. Augmentarà moltíssim la proporció de persones amb 100 anys i més. Els demògrafs més optimistes calculen que la meitat dels nens que neixen avui en dia arribaran als 100 anys i, per tant, no és el mateix programar energèticament, suposo, una vida de 100 anys que una vida de 60 o de 70, i bueno, s'haurà de veure quines conseqüències tindrà això. La gran pregunta sempre és si viurem aquests anys amb bona salut o amb mala salut, i el que us puc dir és que si més o menys guanyem de 2 anys d'esperança de vida cada dècada, això traduït a vegades en setmanes, jo sempre dic que per cada setmana que vivim guanyem un cap de setmana gratis per quan ens farem grans, doncs el que diu una mica l'evidència és que el dissabte ens el passarem a la platja i diumenge ens el passarem al llit. És a dir, que tindrem que dels anys que guanyem, la meitat són en bona salut i la meitat són en mala salut. I entenc que suposo que efectes també de consum no és el mateix estar malalt que no malalt, això, jo ja, i vostès ja són els experts. Amb això també el que vull dir una cosa és que és veritat que en aquest model del Proceedings of the National Academy of Science ells agafaven les persones de més de 65 anys, els deien aquests consumeixen menys i això ho projectarem cap al futur. Però jo entenc que hi ha raons per pensar que aquestes fronteres d'edat es desdibuixaran i que probablement el consum energètic que pugui tenir una persona de 70 anys avui no serà el mateix que el que tindrà una persona de 70 anys d'aquí 50 anys, que probablement serà molt més jove del que és ara, i per tant suposo que anirem extenent els límits de consum i de pautes, per exemple, quantes vegades agafarem el cotxe amb 70 anys avui i quantes vegades agafaríem el cotxe amb 70 anys d'aquí uns anys. No? I el que la gent té clar és que... bueno, perdoneu, que em passo les coses perquè si no... El que la gent té clar és que els ritmes de vida i els estils de vida de la gent gran estan canviant. I aquesta és a mi una enquesta que m'agrada molt, que es va fer l'any 1993, se'ls va preguntar a les persones que s'acabaven de jubilar si l'endemà de jubilar-se, o en el primer any després de jubilar-se, havien fet alguna cosa diferent que no haguessin fet mai. I llavors només un 10% van dir que havien començat a fer una activitat que no havien fet mai. Això l'any 93. I gairebé ningú feia esport, vull dir, es van quedar com a casa mirant la tele, bàsicament.
L'any 2010, 17 anys més tard, es torna al CIS, torna a repetir, bueno, no, això és el 17, okay. Torna a repetir la mateixa pregunta i els diu, escolti, vostès han fet alguna cosa, i clar, el 50% van començar a fer una activitat que no havien fet mai. Però és que no només això, és que el 30% van començar a fer esport, i això només era gent que no feia esport, que va començar a fer esport als 60 i pico, al moment de jubilar-se. Per tant, els ritmes de vida, els estils de vida de la gent gran estan canviant molt ràpidament, perquè és una fal·làcia pensar que als 65 anys ets gran, et queda molt de ritme per endavant, i per tant suposo que això també condicionarà les seves pautes i ritmes energètics. No? Aquí veieu ara, això són com a què dediquem les 24 hores del dia les persones de 65 a 74 anys. Des de les 6 del matí a les 2 de la matinada. El color gris més fort, el que està sota, és a dormir. Com podeu veure, entre la 1 i les 5 hi ha la migdiada. Aquest color verd, més de sota del groc, és mirar la tele. El color groc de dalt de tot són els desplaçaments, que aquí suposo que hi ha molt de consum energètic, etc. Després els colors blaus són tasques de la llar, cuina, etc. A mesura que ens fem grans, als 85 anys i més, veieu com està assegut al sofà mirant la tele. Vull dir que suposo que aquest ritme de vida de la gent de 85 anys i més, vostès que són experts, comparat amb el de 65 anys i més, deu ser més sostenible, si m'apuro, deu generar menys CO2 aquest que el que hem vist abans. No? Però el que està per veure és si aquests ritmes de vida es poden extrapolar en el futur, i que probablement, jo intueixo que serà, hi haurà molta més... menys vida sedentària, possiblement, amb aquestes edats, però d'aquí 50 anys. No? Per tant, sí, envellirem, però no sabem com seran la gent gran del dia de demà, i per tant a l'hora de fer càlculs i models, doncs s'haurà de tenir en compte també el seu comportament. No? L'estructura de les llars. Aquí hi ha dues coses d'aquest article que no vaig entendre, perquè ells ho veien, jo entenc, jo no sóc expert, vostès em corregiran, que entenc que una llar petita consumeix menys que una llar gran, no? Perquè hi ha més, suposo que si no es dutxen els nanos cada dia, gasta menys aigua, etc. Però també és veritat que si ens organitzem tots amb llars petites hi ha moltes més llars, llavors suposo que deu ser més eficient estar en grups de 5 que en grups de 2, no? Però la veritat, em vaig llegir diverses vegades l'article i no vaig veure que tinguessin en compte aquesta dimensió. Ells només agafaven el tamany de la llar i no agafaven el que seria el nombre de llars. No? I clar, aquí es veu una cosa, un dels panells, el de la línia groga, diu que efectivament cada vegada hem passat a l'any 1990 de 3,3 persones per llar a 2,4, per tant això podrien ser bones notícies, però per l'altra banda, en el mateix període hem passat de 12 milions de llars a Espanya a gairebé 17 o 18 milions que tenim ara, i projectem que l'any 2030 arribarem a 20 milions de llars. Vull dir que suposo que l'efecte multiplicador de les llars és molt més negatiu que la de reducció de la grandària, però no vaig veure en l'article. Llavors, com variarà això? I està previst, doncs, ja es veu, un augment substancial de les llars unipersonals, que passaran probablement de 3 milions a 6 milions a l'any 2000, es duplicaran, no només de gent gran, sinó també de gent en edat jove i en edat 50, 60 anys, tot també relacionat amb el divorci, la dissolució de les parelles, la caiguda de la fecunditat, els nous estils de vida, etc. Llars unipersonals pujaran, les llars de dues persones també augmentaran i, diguem, es mantindran estables o decauran les llars de 3, 4 o 5 persones. És a dir, que anem
a un augment constant de les llars, que això suposo que també tindrà implicacions pel tema de l'energia. I després, ja acabo aquí, el tema de les desigualtats territorials. Tots aquests processos, vostès saben doncs, que la població espanyola no es distribueix homogèniament en el territori, i aquí veieu doncs, les grans taques de població, i això doncs, sembla ser que malgrat potser el total de població es mantindrà estable, el que sabem és que hi ha unes regions que estan perdent, ja no només és el camp, sinó les ciutats, per exemple, tipus Salamanca, Burgos, Valladolid, ciutats de província, diguem, també estan perdent població, i en canvi doncs, Madrid, Barcelona, són les grans guanyadores diguem, de població en aquests últims anys. No només tenim la població desigualment distribuïda, sinó que el percentatge de persones grans també, aquests colors més intensos són l'Espanya més envellida, on la població de més de 65 anys pot superar en alguns llocs el 40%, aquest és el mapa diguem, de l'envelliment. També tenim el mapa de l'impacte de la població estrangera, aquests blaus més forts és on arriben els immigrants i on s'instal·len, per tant té un impacte desigual l'arribada de la població, que és el que determina si guanyes o perds població, i després, això són les llars unipersonals, també quan si hi havia un factor important que era el tema de les llars, doncs veieu que en aquesta està molt correlacionat amb l'Espanya envellida, on tenim doncs, aquests colors verds més intensos, que serien les zones d'Espanya on ja en alguns casos, més d'un 40% de les llars que són unipersonals. Aquest seria, i això probablement, si això ho projectem en el futur, doncs aquests verds s'intensificaran i cada vegada l'impacte de l'estructura de la llar doncs, serà també desigual i augmentarà cada vegada més les llars unipersonals amb una incidència desigual en el territori. Per tant, aquestes són les tendències que jo volia presentar-vos i si les necessiteu per posar-les en les vostres equacions, doncs jo no tinc cap mena de problema en compartir-les i ja està. No sé si teniu suficient feedback demogràfic per poder seguir fent les vostres equacions i ho deixo aquí. D'acord? Gràcies. Mitja hora farà 10 hores que som aquí. Doncs vinga. Dato que el costo del hogar depende de la calefacción y todo, y además hay un otro problema con el envejecimiento, un hogar de gente muy anciana requiere mucho más servicios, así que sobre la economía cuesta mucho más en términos de horas de paid work en el sector de los servicios, así que hay pros y cons que la gente viaja porque tiene menos actividad fuera, puede ser que no va con el coche, más usa más el taxi, necesita más asistencia, más seguramente monofamiliares esto aumenta la energía exponencialmente. No sé qué decía el paper que si son más pequeños consumen menos, eso no, porque la persona se queda dentro de una casa, es la casa que consuma, no las personas. Y yo te pasaré el paper porque es verdad que era muy corto y lo leí varias veces, pero ellos ponían el énfasis la idea era que hogares más pequeños quizá no eran más eficientes, pero lógicamente en absolutos consumían menos que uno de grande. Pero claro, si no estaba ponderado por el número de hogares, pero bueno, que ya ahora no quiero hablar en nombre de un paper que no he estudiado a fondo. ¿Eh?
Perdoneu, Quim, volies parlar. El dia que ens vam conèixer i em vas estar explicant, em vas comentar la bomba de rellotgeria que tenim amb els ninis. Que el dia que la gent que està vivint a casa dels pares tingui qualsevol al·licient o recurs per anar a viure soles, bé, la producció de ciment, emissora de CO2, es dispararà perquè faran falta, tot i haver-hi tant habitatge buit, faran falta molts més, però que això està allà, sota, ho tenim dormint a sota el llit. Un parell de preguntes del Pedro. Una, el liti de les bateries és reciclable? Sí. Fàcilment així és... No tan fàcilment, però no solo reciclable, sinó que hi ha una nova tendència, relativament nova en el món de les bateries, que és darles un segundo uso. Sí, entonces es, podríamos decir que las baterías van a ser reutilizables y finalmente el litio reciclable. Lo que decía de Safe by Design habría que aplicarlo al mundo de las baterías y hacer preferible el uso de un fosfato de litio y hierro, por ejemplo, fosfato, litio y hierro, parece un fertilizante más que un material de baterías, en lugar de algo que tiene cobalto y hay que ir al Congo a por el cobalto o el tántalo, ¿no? En ese sentido son materiales menos dañinos para el medio ambiente y el reciclaje está entrando a formar parte de la ecuación de todo el ciclo de vida de las baterías. Entonces, la respuesta es sí y doble. Reuso, por ejemplo, una batería de litio que ya no tiene todavía energía, pero no da la talla en potencia para un coche. Bueno, pues se toma esa batería y se distribuye a otra empresa, Jordi otra vez, que la usa para almacenamiento estacionario, en el que no hace falta una gran potencia. Sí. Sí. I després, bateries de vehicles, per sota de la qualitat del liti, quina hi hauria? Las otras que he dicho... por ejemplo, no, claro, es que digamos, actual, ¿no? Que es porque es sí, actualmente. No le he dado mucho énfasis a las baterías porque estaba hablando de elementos en general, pero la verdad es que es mi especialidad. Las baterías de litio son, desde un punto de vista técnico, las de mejor potencial prestaciones, porque el litio es ligero, etcétera. Pero, sin embargo, son mejorables. Entonces, un ejemplo palmario es una batería que sigue siendo de litio-azufre o litio-aire. Son tecnologías que no están comercializadas y no lo están porque cuando se probaron daban problemas de ciclos, número de ciclos, insuficiente, no good, se aparcaron. A la luz de la nanotecnología, los nanomateriales, estamos intentando repescar tecnologías como la de litio-azufre, que darían, tiene una termodinámica muy positiva y darían, por ejemplo, mucho mayor rango de conducción de un vehículo eléctrico, por ejemplo. Lo que he dicho de baterías de sodio, calcio, etcétera, resulta que el sodio, calcio, potasio, magnesio, son todo metales más pesados que el litio. Entonces, las prestaciones, en principio, no son tan buenas. Sin embargo, son más sostenibles. El calcio, pues es la corteza terrestre está llena de calcio. Entonces, si me apuras, sería incluso mejor que el sodio. Con lo cual, hay toda una serie de tecnologías que vienen detrás, algunas de las cuales mejoran la, digamos, sostenibilidad de la batería, por ejemplo, baterías de calcio, de rosa o de sodio, y otras mejoran las prestaciones. Litio-azufre tampoco está mal desde un punto de vista medioambiental. Venimos del plomo y las baterías de níquel-cadmio, por Dios, aquello era un... Bueno, las baterías de níquel-cadmio yo lo cuento como un episodio de evolución tecnológica que nos muestra que nuestra evolución tecnológica, da risa decirlo, nunca es óptima, es decir, uno puede pensar, los ajenos a las tecnologías pueden pensar, hombre, los tecnólogos siempre van a elegir lo mejor. ¡Qué risa! Claro que no, ya sabemos que no, ¿no?
Entonces, dentro de lo que cabe, estamos mucho mejor que con las baterías de níquel, cadmio, imagínate el cadmio. Y hay por eso decía que a corto plazo no, pero a medio plazo hay muchas tecnologías en fase de consolidación y, venga, siguiente paso, escalado, demostración industrial, planta piloto, incluidas las de flujo redox, que servirían para almacenar en aplicaciones estacionarias. Hay muchísimas cosas en marcha. Sí. Bueno, en principio buena, pero también es algo, ¿cómo diría yo? A ver, nosotros hacemos electrodos de grafeno y baterías de grafeno, y entonces lo que hemos llegado a ver es que las primeras, a ver, una cosa de la que con la que tenemos que ser bastante críticos en nuestro desarrollo tecnológico es con las expectativas excesivas. Es decir, hay demasiadas noticias, estamos inundados de noticias de tenemos la siguiente revolución, dejarlo todo y mirar esto, qué maravilloso. Yo al jefe de comunicación de nuestro centro ya le he dicho más de una vez, no me publiques nada todavía, no. Pero hombre, pero si has publicado esto, que es, no, espérate. Ya te digo que soy un científico un poco medio rarito, porque eso no es lo normal. Lo normal es vender mucho lo que haces y tienes que venderlo y tal. Creo que vendemos demasiado. Entonces, el grafeno es una de esas. Por eso he sido un poco sarcástico con el grafeno. Más duro que el diamante. En realidad dicen más duro que el acero y tal. Es a nivel nanométrico que es más duro que el acero. Cuando uno ve un poquito de grafeno, es un polvillo negro como si fuera de sacar punta al lápiz. No nos engañemos. Y luego pasa a una cosa muy curiosa con el grafeno. Despertó demasiadas expectativas y luego estamos viendo que cuesta cumplirlas. Sin embargo, yo no he tirado la toalla. Seguimos intentando desarrollar baterías de grafeno. ¿Por qué? Porque realmente el cambio intrínseco está ahí. Uno ve que una micropartícula de grafito sería como un paquete de folios A4, compacto, mientras que el grafeno sería todas las hojas del paquete A4 dispersas en la habitación. Entonces, cuando te dicen que la batería, la actividad de la batería depende de la superficie del electrodo con el electrolito, dices, pues el grafeno. En principio, sí. Hay colegas que han dicho, ay, pues no funciona tan bien, ¿eh? Y nosotros decimos, efectivamente no funciona tan bien, funciona como el grafito porque da otros problemas, es muy complicado, pero seguimos intentando demostrar que sí va a ser posible usar grafeno y otros materiales de carbono, ¿por qué no? Otros nanocarbones para almacenar energía, y de hecho lo estamos haciendo, sí. Bueno, jo volia fer una petita reflexió. Moltes gràcies per la conferència, Pedro, m'ha agradat molt. Bueno, en relació a el que comentava, si els joves tenen algun tipus d'alternativa, no? o de proposta, sí que és veritat, no? que quan el plantejament d'aquests estudis a nivell de reserves de material relacionats, no? amb la demanda d'energia, no? i quins materials poden servir per formar part, no? d'aquesta transició energètica des del punt de vista de materials, sí que veig que sempre s'aborda des del punt de vista dels béns i no dels serveis. No? I llavors, una mica la meva reflexió anava per la via dels serveis. No? Al final, nosaltres com a humans el que necessitem són serveis. Moltes vegades no pensem en aquestes lògiques i tu mateix apuntaves, no? Les reserves de liti, per dir alguna cosa, no? Sí que servirien. Jo crec, el meu número que tenia al cap era que era 5 vegades el parc automobilístic del futur. En el cas
del, em platí. Sembla, del platí, no? Deies que fèiem curt, no? Però això sempre era amb una lògica d'un factor d'utilització de, del 3%, utilitzant també aquest 3%, no? Del que parlàvem. Llavors, bueno, també celebrant que a Barcelona s'ha inaugurat el primer, la primera biblioteca de coses, no sé si sou conscients, però no, bueno, s'ha inaugurat la primera biblioteca de coses, llavors bueno, de proposar que al final potser no es tracta de que tothom tingui el seu cotxe, no? I, sinó sí, sí, sí. Bueno, que hi hagi pocs cotxes però que aquests cotxes estiguin sempre en moviment i al final bueno, vull dir que podria ser una de les vies, no? De, no només... Absolutamente, de hecho en la comida también hablábamos del cambio de modelo de movilidad. Sí. Eso creo que es otra de las cosas en las que me parece que todos estaremos de acuerdo, que no se trata de cambiar un modelo para decir que cada uno tengamos dos coches eléctricos en nuestro garaje, ¿no? En plan, y si puede ser un Cadillac mejor, no. No, no, eso creo que estamos de acuerdo. El modelo de movilidad cambia y en la comida lo hablábamos, que ese nuevo modelo puede ser un coche eléctrico sustituyendo a 10 coches con motor de combustión en un modelo en el que el modelo de negocio cambia. Provees un servicio de movilidad sin que seas poseedor y dueño de un coche. Que, por cierto, hay tecnologías subsidiarias o accesorias que permiten que eso sea así. Por ejemplo, en el mundo de las baterías, pues a lo mejor a tu coche no dejarías que le saquen la batería y le pongan otra. Es decir, la recarga mecánica, que puede ser muy rápida, se podría facilitar en un modelo de servicios más que en un modelo de posesivo, de tener un coche eléctrico, ¿no? Sí, claro. Por ejemplo, esa es una. Sí, sí. No, no, de hecho, uno de los arquitectos que están en las cuestiones del metabolismo urbano habla que la ciudad es una cuestión insostenible por sí misma. Es decir, la ciudad es insostenible. Lo que la puede convertir en sostenible son los comportamientos. Y quiero decir, un caso paradigmático que seguramente muchos de vosotros lo conocéis, La Borda, es una cooperativa de viviendas que hay ahí en La Bordeta, que han construido una casa de 6 plantas de madera. Sí. Luego tendrá la tecnología para la reutilización y la condensación de electricidad, etc. Pero no es solo la cuestión del material, es que estamos muy centrados en el material, pero el comportamiento en relación a los usos y los bienes y los servicios. Los que viven en esa cooperativa se hacen unas auditorías familiares de CO2 emitido y en base a criterios de movilidad y de uso de kilómetros recorridos. No hablan de la tenencia o no tenencia del coche, no hablan de qué tipo de coche, hablan de cuántos kilómetros recorres. Sí. Y gracias a que ellos mismos se autoimpusieron una condición de no superar no sé cuántos gramos o kilogramos o lo que sea de CO2 sí. En base a la movilidad, dicen, si quieres vivir aquí, no te puedes mover tanto. Es radical. Y gracias a este elemento, el ayuntamiento les ha permitido construir sin parking. Ajá. Cosa que el ayuntamiento hay una normativa que dice, si haces un edificio de tantas plantas, tienes que hacer tantas plantas de coche, porque no podemos sostenerlos en la calle. Los tienes que hacer en tu edificio. Y ellos dicen, no, no, ni en la calle ni en mi edificio. Dice, esto va contra la normativa del ayuntamiento, contra la ordenanza municipal. Dice, bueno, pero nosotros hacemos un compromiso, porque es una cesión de uso de un espacio público, de un solar público. Ya. Vamos a hacer una cesión de uso y vosotros os comprometéis a que no es que no tengáis coche, es que no uséis prácticamente coche. Entonces, esta cuestión es fundamental. Sí, sí, sí. O sea, sí, es... la necesidad de materiales, todo esto, evidentemente. Pero incidir en los comportamientos también. Sí, sí, por supuesto. Y esto tiene efectos normativos. Son programas piloto que ya veremos cuántos duran cuando tengan niños pequeños que quieran ir a hacer partidos los sábados a no sé dónde. Ya veremos. Sí. Bueno, bé, em sembla que és la última pregunta, no, ja? O sigui que és la... Ah, no, la teva és l'última, de conya, conclusió. Bueno, en principi, felicitats per l'organització del Congrés. La veritat és que està sent superinteressant. Jo crec que fan falta molts més debats com aquests, no? I moltes més ponències. Felicitats a tots per les vostres presentacions. M'agradaria d'alguna manera doncs, portar-me algun missatge positiu, no? Perquè la veritat és que les ponències d'aquesta tarda doncs, m'han deixat
una mica tocat, no? I crec que encara que siguem conscients de la realitat, doncs hem d'intentar veure alguna llum d'esperança, no? Perquè clar, bueno, parlant de la dinàmica de la societat, jo crec que serà bastant complexa que tota la societat canviï, no? I malgrat ho intentem, no? I tots ho intentem a casa nostra, doncs la dinàmica és la que és, no? I a més amb diguéssim, els índexs demogràfics que tenim, que si són les noves generacions les que han de canviar el model de consum, doncs, bueno, amb les xifres que tenim, doncs serà complicat que les generacions actuals el canviïn d'alguna manera. Llavors penses, bueno, doncs tens el territori, no? El territori, la tecnologia, i bueno, doncs, ens ha explicat el José Antonio, doncs, que hi ha certes lagunes amb tot això, no? O sigui, tenim el decret llei, per exemple, a Catalunya, el 16/2019, que obre la porta, no? Bueno, eliminar traves urbanístiques que teníem pel desenvolupament de parcs eòlics i parcs fotovoltaics, però bueno, doncs, hi ha certes lleis que provoquen certs dubtes a l'hora, doncs, de la viabilitat de determinats centrals de generació, no? I per tant, això també fa que compliqui una mica més la cosa, no? I dius, bueno, doncs, escolta, l'últim tema que queda és la tecnologia, no? Perquè segur que invertint en tecnologia, doncs, aconseguirem algun sistema, doncs, per que sigui revolucionari, ja sigui des del punt de vista de les bateries, de l'emmagatzematge elèctric o des del punt de vista de l'absorció de CO2, no? Com hi ha projectes que s'estan treballant a nivell mundial, no? Però resulta que a curt termini tampoc es veuen accions clares de que pugui haver-hi una gran revolució en aquest sentit, no? I el que necessitem són accions ara, sí. No a 20 anys, a 25 o a 15 anys, necessitem accions ara. Llavors, com hem de provocar i produir aquestes accions, no? I és una mica la reflexió que tots plegats hauríem de fer. I al final això passa per una cosa molt clara, no? I són accions polítiques valentes. I també ho veig molt complicat, no? Llavors, bueno, doncs simplement és a moda de reflexió, i si algú pot il·luminar-me una mica per anar a casa i no posar-me a plorar al llit, no? Doncs estaria força bé. Gràcies. I el whisky. Perdoneu, és que m'estengui. O sigui, avui ha sigut un gran dia, hem après molt, tots plegats, i afortunadament era tot molt transversal, i això ho transcriurem, ho resumirem, us ho passarem, i volem que sigui una eina de pressió a qui ha de prendre la decisió. Que aquest any la decisió primera que vam prendre és no convidar cap polític. Avui, si algú s'ha colat, però intencionadament, és un acte de ciència i demà de societat civil, entitats, per arribar a algun acord que tots ens considerem que l'acceptem i ens veiem valents, i anar-lo a donar la tabarra, amb allò. Per aquesta nit, whisky o alternatives. Perdoneu, jo és que en tinc una per la Susana, que superinteressant, quan em vas dir el títol jo vaig pensar això funcionarà. Només una pregunteta, quan algú decideix deixar casa, ser immigrant climàtic, abans ha patit molt, molt, i ho veu venir, i la família. Vull dir, quan, si hi ha quelcom, qualsevol iniciativa de regulació, vull entendre que, hosti, que es determinarà un temps previ, no? Vull dir, que la gent es pugui sentir que es pot acollir a quelcom si passa no sé què. Si puja no sé quants centímetres el dia 1 de gener, doncs tots fora. Hi ha alguna viabilitat de mesures objectives per, senzillament per reduir el patiment d'aquestes persones? Bé, de fet és molt oportú l'exemple que has posat d'aquestes petites illes d'estat que desapareixeran com a estat, no? Que és per primera vegada a la història un estat deixarà d'aparèixer. Doncs aquesta decisió del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides es diu explícitament que no cal esperar que una persona es mori sabent o tenint aquestes previsions de
pujada del nivell del mar, no? Que cal, no cal esperar que algú perdi el dret a la vida, no? I no protegir-lo, no? I aquí està la clau. Jo crec que aquesta decisió ha estat molt important, no? Perquè això segurament hauria de tenir un canvi transformatiu en tots els marcs jurídics. Mentrestant, doncs, l'acord de París, amb les contribucions nacionals determinades, a part dels compromisos de mitigació, hi ha compromisos d'adaptació i finançament. Que la idea és respondre a aquestes responsabilitats, no? En trasbassament de recursos de ciència, tecnologia i de finançament, no? Per respondre a aquest deute climàtic que té el nord amb el sud i que és una realitat, no? I que la veritat no ajudarà massa a tancar fronteres si no ajudem aquestes persones a que puguin desenvolupar-se en els seus territoris, que és el que vol tothom. Ningú vol deixar la seva casa. I a més, sobretot amb aquests pobles indígenes, no? Que tenen la visió cosmològica vinculada a la natura, no? Que nosaltres ja hem perdut, ja ens hem desvinculat amb la natura, doncs el senyor Teitoyà o els inuit doncs, tenen un vincle molt fort i ells creuen en els seus ancestres, les seves espiritualitats, doncs estan molt vinculades als recursos naturals, no? Llavors, i ells tenen molta clau d'adaptabilitat al canvi climàtic, als canvis climàtics, però evidentment hi ha coses que ells no poden controlar. Ells tenen ja moltes, molt bones pràctiques per adaptar-se ja a aquests canvis, però arriba un moment que hi ha processos que ells ja no poden controlar. Llavors, en aquests casos és pensar, ara es comencen a produir molts visats humanitaris per asil climàtic, gràcies a aquestes decisions que han hagut darrerament, i s'està permetent que moltes persones, en aquests casos tan extrems, doncs, puguin anar a viure a altres estats. No? No hi ha solucions claus genèriques, sinó que és cas per cas, però sí que hi han d'haver respostes més globals a nivell normatiu, perquè aquesta realitat anirà en augment. No? Nacions Unides en temes demogràfics ho diu, la mobilitat per causes ambientals arribarà a 1.000 milions pel 2050. Aquestes són les projeccions de Nacions Unides i del Banc Mundial inclús. No? O sigui que no, són temes als quals hem de donar respostes. I de fet a Espanya ja s'està parlant, no? De l'Espanya buidada, no? D'aquest moviment del camp cap a la ciutat, que també és com a conseqüència de les sequeres, no? De l'estrès hidrogràfic, etc, etc, no? Gràcies, recordeu que el dia